Vale, doncs ara sí comencem la taula rodona, que és l'últim acte d'aquestes jornades. Aquesta taula rodona en la que comptem amb unes ponents meravelloses es diu Perspectives feministes al voltant del botellón, l'ús de drogues, l'oci i les resistències a les violències sexuals. Tindrem aquesta taula rodona fins a 2:15. Intentarem no, ho farem, que l'última part serà de preguntes, o sigui que us animem també a, segur aneu sentint les ponències, podeu anar pensant en això, no? Doncs, sobretot preguntes, dubtes, propostes, perquè també és com el moment abans que acabem aquestes jornades. Tindrem això, 4 ponents. Començarem amb la ponència de la Sara Carbonell, de la Fundació Autònoma Solidària, de la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la seva ponència sobre joventut i drogues, repensant la festa des de mirades no adultistes. Agraïm molt la teva participació. Tindrem també la ponència de l'Anna Burgos García, de l'Observatori Noctàmbules, de la Fundació Salut i Comunitat, representacions mediàtiques de les violències sexuals mitjançant submissió química, prevenció o alarma i terror sexual. Moltes gràcies, Anna, també. Tindrem després també la ponència de l'Olmo Morales, al Barran, de l'associació Subjectivitat Masculina i Canvio, amb títol Masculinitat, violències sexuals i espais festius. Moltes gràcies, Olmo, després et sentirem. I per últim tindrem la ponència de l'Edurne Larracoechea Boigas, de la cooperativa Cúrcuma, sobre estratègies d'actuació front a les violències sexuals, els botellons i altres espais públics. Dir-vos que totes les ponències, els vídeos i els powers estaran penjats al canal de YouTube, us recordem això, o sigui que podreu consultar els powerpoints i els vídeos. I res, us deixem amb aquesta primera ponència i esperem que us agradi molt i que segur que després tindrem torn de repensar juntes. Comencem? Així. Comencem amb la Sara Carbonell. Ella és integradora i educadora social, amb postgrau en salut mental i comunitària. Actualment es desenvolupa professionalment com a tècnica de salut en la Fundació Autònoma Solidària i com a professora associada d'Educació per a la Salut en la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat sempre en l'àmbit de la promoció de la salut, primerament en projectes adreçats a persones joves i adultes, psiquiatritzades o amb diversitats funcionals i des de fa uns anys en joves estudiants universitaris de la UAB. Doncs moltes gràcies, companyes de Noctàmbules, per convidar-me. Doncs la meva ponència es diu Joventut i drogues repensant la festa des de mirades no adultistes. I jo que treballo a la Universitat Autònoma i que sempre, com que parlem del nostre ecosistema i només parlem de l'Autònoma i treballem a l'Autònoma i vivim a l'Autònoma, avui aprofito aquesta sortida del territori per començar amb una foto de les festes de Sants de l'estiu passat, perquè com que són les festes del meu barri, aprofitant també que estem aquí al Casinet, que no només parlarem de Vilafranca avui. Perquè, com que ja sabeu, el botellón sempre ha estat com criminalitzat, però a partir de la pandèmia hem vist com una major culpabilització i criminalització de les joves en aquest tipus d'entorns festius. I l'estiu passat va ser curiós perquè vam tenir com les festes de Gràcia, les festes de Sants i després la Mercè, crec, amb nombrosos titulars als mitjans de comunicació penalitzant aquest tipus de festes. Per exemple, sobre festes de Sants es va dir des d'Antena 3 Noticias: la fiesta terminó en enfrentamientos, miles de jóvenes congregados sin respetar la distancia de seguridad y sin mascarilla. Además, también se vivieron momentos de tensión cuando los Mossos procedieron al desalojo y los jóvenes, como señal de rechazo, les lanzaron todo tipo de objetos como conos y también botellas de vidrio. Clar, per mi, procedir al desallotjament com a frase és una mica eufemisme, tenint en compte que és veritat que va haver-hi molta tensió amb aquesta pugna entre les persones que estaven a la festa i la policia, però per mi també crec que potser la tensió va començar quan va arribar un dispositiu tan gran de policia. Vull dir que la tensió
va ser fruit de moltes coses. Potser una sí que és la festa de l'alcohol, el no voler acabar la festa d'aquesta manera, però bueno, que hem de també mirar una mica el panorama complet i que de vegades els mitjans de comunicació han fet que no puguem veure tota l'escena, tota la història, tal com ha passat. I amb això m'estic avançant una mica en algunes coses que anirem veient després. Però posant molt el focus en aquesta idea de la vinculació entre els joves i aldarulls o conflictes, amb una mirada de conflictivitat social. Això és una cosa que ja hem viscut amb altres substàncies, en altres moments, vull dir que també podem anar a aprendre de les coses que ja hem viscut. I tot això ho dic, i ho dic des del primer moment, sense justificar en cap moment, per la meva part, les violències que succeeixen als entorns festius. Vull dir que no estic justificant la violència de les joves, però sí que dic que hem de mirar una mica totes les dimensions de la circumstància. Els continguts que veurem ràpidament són que fem el programa de salut de la FAS, perquè com que no sortim mai, probablement no sabeu el que fem, i us explicaré una mica. Parlarem de la festa de la joventut i l'adultisme, que és una mica l'encàrrec que em va fer l'Anna, parlar de la mirada adultista, i al final, com que la idea era repensar una mica les festes, donar algunes idees per a una festa més interseccional. Què fem al programa de salut de la FAS? Treballem sobre aquests objectius. Com veieu, hi ha una part de participació, hi ha una part de continguts de sensibilització sobre substàncies, sexualitats i també salut mental. Avui ens centrarem sobretot en la part de substàncies, evidentment. Per què és important els objectius? Per mi, la part fonamental és que hi ha una combinació de contingut teòric i d'acció. És a dir, la part de la participació és la que fonamenta, bàsicament, la nostra activitat professional. La població diana a la que ens adrecem és la comunitat UAB, especialment l'estudiantat, tot i que aquest curs hem engegat un projecte adreçat a professorat i personal administratiu. Tenim més de 40.000 estudiants al campus de l'Autònoma. Nosaltres el 2021 vam arribar a 3.500 estudiants beneficiàries, que sembla una part molt petita, però creiem que està bastant bé. I el nostre equip està composat per voluntariat, persones voluntàries, estudiants del campus, persones que fan pràctiques curriculars de psicologia, antropologia i estudis de gènere, i també, a través de la metodologia d'aprenentatge-servei, persones que fan el seu TFG a l'entitat i també que venen d'algunes assignatures com de psicologia o infermeria. També hi ha un estudiant amb beca i després està l'equip tècnic, del qual formo part jo. Per què explico l'equip? Perquè és representatiu. Veureu que hi ha molta representació de l'estudiantat i que això té a veure també amb aquesta participació, del poder parlar des de la primera persona dels temes que treballem. Per tant, podríem dir que treballem sobre 3 eixos. Un és la incidència curricular, que seria tota aquesta part de l'aprenentatge-servei, d'entrar dins de les aules, d'alguna manera. A la part de formació fem tallers i xerrades adreçades al campus i ens centrarem molt en la part de participació, sobre la qual podríem dir que si haguéssim de sintetitzar molt el que fem o de quina manera ho fem, jo ho resumiria en aquests 3 conceptes. La reducció de riscos, que ja la coneixereu, perquè tenim comprovat que la prohibició o les actituds punitivistes o prohibicionistes no generen tants beneficis com la reducció de riscos, com la prevenció. Peer-to-peer o el treball entre iguals, al final és una manera de sortir dels rols jeràrquics, d'expertesa d'alguna persona de manera unidireccional, inculcant un coneixement cap a les estudiants. I la perspectiva de gènere, com una part també fonamental, he de dir que ens agradaria poder dir també que tenim una perspectiva superinterseccional, però és un repte que estem assumint ara i que mica en mica anirem treballant. Sobre aquesta part de participació, la nostra activitat principal es diu Xiringo, que és una activitat que fem setmanalment. És una activitat que fem grups d'agents de salut, que són estudiants, voluntàries i de pràctiques, que van amb materials preventius i informatius pel campus, fent sensibilització, xerrada, converses, dinàmiques, jocs amb altres estudiants, treballant els 3 temes que hem comentat abans. Aprofito, aquí hi ha una cita, és una mica llarga, però la llegiré igualment perquè és del treball que està fent una de les persones en pràctiques, que també vull visibilitzar la seva feina, i perquè per mi resumeix bastant bé quin és l'esperit d'això del grup d'agents de salut.
Diu, per tant, la manera en la qual una agent de salut es construeix i es forma a partir d'una confluència de coneixements. Una agent de salut no només es construeix a partir de les formacions o tallers, ni tampoc a partir de la participació en el xiringus, sinó que és a partir de tots aquests coneixements que una persona de mica en mica es va construint les seves eines fins a esdevenir amb seguretat un agent de salut. Així mateix ho relata una de les persones voluntàries. És a partir de les intervencions, de l'ajuda dels teus companys i de la seva experiència i a partir de les formacions que et vas construint com a agent de salut. Per tant, podríem dir que qualsevol persona podria ser agent de salut, no? En les seves intervencions entre iguals, en el seu grup d'amics, on sigui. I ara que hem explicat una mica el que fem, i tot això tindrà vinculació amb el que anirà sortint en la següent part, que és la part de festa, joventut i adultisme, que per tant crec que haurem de parlar una mica d'adultisme, dels joves i de la festa. L'adultisme bàsicament és la discriminació per edat, està fonamentada en el privilegi de ser adulta i l'adultocentrisme és el sistema jeràrquic en el qual encabim aquest adultisme. Per tant, les persones adultes podríem dir que són al centre de la societat i aquesta societat està construïda sobre la base dels seus termes, de les seves idees, dels seus prejudicis i dels tòpics que han considerat les persones adultes. El manifest antiadultista, que està escrit per una persona de 17 anys, diu que les adultes, respaldadas por el sistema sociopolítico, económico y legal que han creado, deciden desde que nacemos la religión que debemos profesar, los roles de género que debemos seguir, la ropa que debemos usar, etc., al tiempo que nos impiden la independencia física y económica mediante triquiñuelas legales. Dicho de otro modo, les adultes y su sistema nos convierten en su propiedad privada, hasta que alcancemos la edad suficiente como para haber podido moldear nuestra visión del mundo en base a la suya, incluyendo sus tópicos y prejuicios, y aprovechándose de esto la propia maquinaria del Estado para legitimarse y perpetuarse en el tiempo en base al adoctrinamiento que lleva a cabo determinando la obligatoriedad de una educació autoritària. És a dir, que les joves són propietat de les adultes d'alguna manera. Quan parla Àlex Gallas de l'educació autoritària, a mi em recordava bastant a la idea de l'educació bancària de Freire, d'aquesta educació unidireccional com prefixada, amb uns coneixements validats per les persones adultes, per les persones que formen part del sistema i que es construeix també aquest coneixement per poder perpetuar certs rols, certs estereotipos i un establishment determinat. Em semblava també interessant contraposar aquestes dues fotografies perquè precisament la fotografia que tenim de les estudiants a les taules és molt típica d'aquesta educació bancària en què les joves o les adolescents també i les peques com que passen moltes hores assegudes a classe i han de seguir com unes pautes supernormatives que nosaltres com a adultes establim perquè això és el correcte. I que, per tant, la disrupció que generen festes com el Botellón és el que ens grinyola una mica, tot i que les adultes també bevem i festegem. El que passa és que ho fem potser d'unes altres maneres més tranquil·les, disminuint aquesta idea de conflictivitat social. Per tant, per concluir amb el tema de l'adultisme i fent un símil amb el sistema de gènere, crec que l'adultisme genera aquests estereotips que són inassolibles també i que aquí hi ha com 3 idees, però crec que n'hi hauria bastantes més. Com que la joventut que protesta i lluita pel canvi social és massa idealista, per exemple, o estem en desacord amb les metodologies de protesta que fan servir, que la joventut que acata les normes és massa passiva, és a dir, tenim aquests dos extrems, perquè tenen poques inquietuds, és que la joventut ara no li motiva res, i també tenim la idea aquesta que la joventut que festeja és irresponsable, d'alguna manera. Aquí, si teniu idees, després em podeu dir i podem anar completant una mica aquesta diapositiva. Quan parlem dels joves, i això sí que és una cosa que s'ha dit abans, crec que hi ha un ideari com homogenitzat del que són els joves. Pensem d'una manera bastant poc interseccional en aquest grup. Normalment ens imaginem com un grup de nois blancs bevent o provocant baralles o el que sigui. I inclús també, de vegades, sí que som interseccionals perquè pensem en grups de nois racialitzats, també assolint com alguns estereotips racistes.
I em semblava també curiós, i per això he explicat bastant a la part d'agents de salut, com fem servir l'experiència de les joves en les nostres metodologies professionals quan parlem del peer-to-peer, però que de vegades, o sigui, que és com que professionalitzem la seva experiència i la donem per vàlida, nosaltres validem la seva experiència dins d'un àmbit acadèmic o d'un àmbit professional, però després la penalitzem, la seva vivència, que tenen dret de tenir, la penalitzem quan no ens convé o quan genera alguns titulars que són incòmodes. A veure si em deja. Vale. Perquè, efectivament, quan pensem en peers, no estem pensant només com en joves que són com vectors d'un coneixement hegemònic, com inculcat per nosaltres les adultes, sinó que jo penso almenys que les seves experiències i el seu enfocament són valuosos i que, per tant, per això els validem professionalment, però que ho hauríem de fer també a la quotidianitat de la vida, d'alguna manera. Igual que validem les experiències de pacients expertes més enllà de l'hegemonia biomèdica, per exemple, des de la seva experiència. I què passa també, clar, en aquesta homogenització del grup o del col·lectiu o de la població jove, doncs hem de pensar què passa amb altres identitats, què passa amb les noies en les festes, i jo em pregunto també si els macrobotellons que surten als mitjans són de veritat un fenomen que és només de joves, perquè no sé si heu participat d'alguna d'aquestes celebracions o heu passat al costat, no sé si heu vist que tothom, si tenim les dades reals de que tothom siguin joves d'entre 17 i 25. Vull dir, jo tinc 30 pocs i he conviscut també amb aquestes realitats. Hauríem també de ser realistes amb aquesta idea. De la festa no parlaré molt perquè jo crec que segur que hi ha alguna companya antropòloga en la sala que podria aportar molta més informació, però crec que també hem de tenir en compte la importància de la celebració en les nostres vides. Entenent que la festa és aquesta relació dialèctica entre la transgressió i l'ordre, entre lo públic i lo individual, que forma part del desenvolupament de les persones, que és una experiència identitària i comunitària, perquè genera aquesta sensació de col·lectivitat, a més de col·lectivitzar la celebració que, per exemple, a nivell històric ha sigut bastant important als moviments obrers, com poder celebrar el dia a dia les victòries de la lluita o si no hi ha victòries, doncs celebrar que estem vives. Crec que estarem totes d'acord en que és important i que no ho podem deixar de banda i que no voldríem tampoc que ningú, sigui jove o no, deixi de fer-ho. Arrel d'aquesta proposta de xerrada vam fer una petita enquesta durant una setmana a l'entorn de les nostres estudiants de l'Autònoma amb 60 participants. Potser no és una mostra molt gran, però vam considerar que volíem també portar la seva veu d'alguna manera a aquesta taula i a aquesta sala, perquè no siguem adultes parlant de joves tota l'estona també. Tenim aquí les dades, com veieu, van participar persones d'entre 19 i 25, un 67% de gènere femení, 30% masculí i persones no binàries un 3%. De totes aquestes persones que van participar, un 83% sí que consideren que veuen en context festiu, un 17% no. Teniu també les dades segregades per gènere. No sé com vaig de temps. Et queden 5 minuts. Vale, acelero. I de totes aquestes persones, un 57% sí que es sentien interpel·lades per la mirada adultista. També tenim les dades segregades per persones que consumeixen i que no consumeixen. Passo ràpid, perquè és interessant, més enllà d'això, de les dades quantitatives, vam preguntar en què identificaven aquesta mirada adultista. Coses que van dir, criminalització i culpabilització, el tema de la pandèmia, els mitjans de comunicació com un vector important d'aquesta criminalització, la relació de les joves o dels joves com a grups disruptius de males conductes, el vandalisme, i també identificaven molt la mirada prohibicionista o d'anul·lació de la seva capacitat de decisió. Veien bastant hipocresia de les adultes, perquè identifiquem el descontrol només amb joves, parlem d'alcohol i adultes, però el botellón és de joves, i perquè diuen que les adultes també consumien de joves o que consumeixen actualment, però ho fan a locals o a les seves cases.
i també deien que algunes persones veuen com el veure com un acte rebel de gent adulta i respectada. Aquí tenim algunes cites que van dir i de totes les que hi ha, que són interessants, però a mi m'agrada bastant l'última, que diu «Pensem que tots bevem quan sortim». Hem tingut en compte també que tothom que està a la festa no està bevent, potser. Pensem en aquestes persones, d'alguna manera. I es van preguntar també com afecta l'adultisme a les joves i als consums. Culpa, inferioritat, estigma, confrontació, malestar, tentació, incitació, pitjors condicions de consum, polarització social. Diuen començar a veure en contextos més amagats i menys segurs, per exemple, o no preguntar als pares, mares, persones adultes de referència pels dubtes que tenen. O converteix el consum en tabú i el fa transgressor i atractiu, contribueix a la falta d'informació, missatges culpabilitzadors, especialment quan intersecciona amb abusos sexuals. I arribem a l'últim punt, així, i proposo algunes idees per repensar a la festa des d'una mirada no adultista. Primer de tot, tenir clar què ens preocupa. És el soroll, és el vandalisme, és la brutícia o és la salut? Ens poden preocupar totes les coses igualment, però les solucions són diverses, no tindrem una solució per totes. I de vegades fins i tot sembla, aquí hi ha un altre titular que parla d'un botellón en Sarrià que diu una fiesta de decena de jóvenes en el centro del barrio Sarrià acaba con vasos rotos, y después digo, en las playas y en Ciutat Vella el número de personas bebiendo era mucho más reducido y sin incidencias destacables. Aleshores sembla que com que no hi ha incidència no ens importa que estiguin bevent, Per tant, també posar atenció. Hem de deixar de justificar els aldarulls i les violències amb l'ús d'alcohol i substàncies, igual que ho fem amb altres violències, En segon terme, tenir compte en els missatges d'alerta. Ja sabem que no generen eines ni estratègies, no ens ajuden a millorar la situació, ens allunyen de la realitat i de la gent jove i que, a més, aquests missatges alertistes ens estan impedint un anàlisi objectiu. En tercer lloc, prendre consciència sobre els problemes estructurals, és a dir, vivim en una societat capitalista, en una societat de consum, en la qual totes consumim coses o béns materials. Tenim diferents maneres de consumir, quan som joves que quan som adultes, però totes consumim. I també la precarització de la joventut, que de vegades tenim la idea de la joventut ociosa, o almenys a la universitat, de la vida de l'estudiante, que viene la vida de l'estudiante, i el que ens trobem ara a la universitat, o jo em trobo com a docent, són joves que estan estudiant, que estan treballant, que estan cuidant de persones dependents moltes vegades, o que estan cuidant del seu entorn, que estan militant o fent voluntariats, o el que sigui, vull dir, que estan en el modo multitasking, fent les mateixes o més coses de les que fem les adultes, i que si després volen sortir de festa crec que també està justificat que vulguin celebrar la vida i totes aquestes situacions. Em semblava curiós el tema d'aquests titulars també. Ciudad belga pagarà copas a jóvenes sobrios para combatir el abuso de alcohol. Podem entrar, i no entrarem al debat, però que de vegades també, per això hablava del sistema capitalista, com què és el que estem prioritzant aquí? Estem prioritzant la salut o estem prioritzant la indústria de l'oci nocturn? Perquè potser està guai que la gent no begui abans de sortir de casa, però si els estem regalant després consumicions, doncs no sé si estem fent molts avanços. I ja com a xascarrillo, la kombucha, la bebida natural para combatir la resaca en la Feria de Sevilla. En comptes de dir que la kombucha és una alternativa a l'alcohol, per exemple, i promocionar-la com a tal i rebaixar el preu, doncs no, bebe todo lo que quieras, ponte ciega, però després la kombucha et baixarà la resaca. No hi ha solucions màgiques, la legalització del botelló seria una opció, veiem que s'ha pensat, però que haurà de tenir algunes condicions. Aquí no m'entretindré molt perquè ja ha parlat molt la Sara del disseny dels espais, des del feminisme interseccional. El que he dit abans, pensem en les persones que no consumeixen, perquè també si pensem l'espai només per les persones que sí consumeixen, de què serviran? Les persones que no consumeixen no estaran còmodes i no vindran. I crec que tenim la responsabilitat que totes i tots estiguin a gust en l'entorn festiu i tenir en compte també les necessitats que expressen les joves. I per últim, el treball comunitari. Crec que ja sabem, la definició de reducció de riscos sí que parla de la dimensió col·lectiva,
però de vegades ens ho prenem molt en l'individual, que cada persona tingui les pautes perquè el seu consum individual sigui el més saludable possible i no estem pensant en pautes col·lectives que el consum sigui sostenible i saludable en grup, comunitàriament, amb el meu grup d'amigues, que no sigui jo la que tinc totes les pautes però la resta estan fatal, que no sigui jo la que acaba de cuidadora de la resta perquè sóc l'única que tinc aquesta informació, etcètera. I promoure els processos de reflexió comunitària a través de les militàncies, de l'associacionisme juvenil, de les comunitats educatives o incentivar la participació en processos que ja estan duent-se a terme en el territori. Com ara tenim processos a Sant Andreu, a Sants, per exemple, també, o a Gràcia. Y acabo de verdad, en la escuela de aprendices no hay nunca un primer día, sino siempre un día siguiente. El lugar en el que podemos encontrarnos para llegar a ser aprendices y podernos preguntar juntos cómo queremos ser educados no es un laboratorio ni una fábrica donde producir seres libres. En la escuela de aprendices, liberarse de la servidumbre no es un producto o resultado final. No es empezar de cero, sino poner en tensión los límites de cualquier aprendizaje. ¿Cómo aprender libremente cuando nuestras vidas no son absolutamente libres? ¿Cómo ser acogidos por los que ya están sin alienar la propia libertad? La respuesta no puede ser una fórmula mágica, he copiat a la Marina Garcés. La emancipación no es un método, es un contratiempo, una paradoja que pone en práctica lo imposible, hacer iguales a los desiguales. Per mi és com la reflexió de tancament perfecta per dir que hem de treballar en tot això. És un repte, no ser adultista, ser adulta, però crec que la consciència sobre els privilegis l'hem de fer, igual que l'estem fent en altres eixos d'opressió i privilegi, i que aquest és un que, a més, ens toca molt de prop com a professionals de les drogues. Gràcies. Bé, doncs a continuació la intervenció de l'Anna Burgos sobre representacions mediàtiques de les violències sexuals. Dir que l'Anna Burgos és antropòloga, periodista i activista feminista, diplomada en Relacions de Gènere i màster en Gènere i Desenvolupament, en àmplia formació en educació, violències de gènere i sexuals, drogues i addiccions. Treballa des de fa més de 15 anys per la incorporació de la mirada feminista en diversos àmbits, especialment en entitats del tercer sector, a través de la recerca, la formació, l'elaboració de materials i campanyes i la dinamització comunitària o la comunicació. Dir també que actualment i des de fa més de 5 anys treballa a la Fundació Salut i Comunitat, coordinant tant el projecte Malva per a la incorporació de la perspectiva de gènere en l'àmbit de drogues i addiccions, com a l'Observatori Noctàmbules, per a la prevenció de les violències sexuals en contextos d'oci nocturn i de consum de substàncies psicoactives. Per últim, dir que forma part de la Comissió de Gènere i Addiccions de la UNAD, del grup motor de la xarxa estatal de gènere i addiccions i dels col·lectius autònoms, Memes Feministes i A ver las Ailas, Teatro de lo Posible. Doncs tot teu, Anna. Moltes gràcies, Amaya, per la teva presentació. M'he posat el cronòmetre perquè parlo moltíssim, tinc moltes coses a explicar-vos. Intentaré parlar lentament, però no ho asseguro. Perdó, Èlia. Primer volia agrair moltíssim a tota la taula inaugural, també a la Sara Ortiz, a la Sara Carbonell i a la Laia Plaza, la meva supercompi, per totes les aportacions que han fet, també a les que faran, que estic supersegura que seran molt interessants, a l'Olmo i l'Edurne. I volia agrair a tot l'equip del Departament de Prevenció de la Fundació Salut i Comunitat i especialment a tota la gent que ha participat activament per organitzar aquesta jornada amb mi, com la Marta, la Maya, l'Utger, la Laia, la Carolina, la Sheila, el David i les que no estan, la Roser i la Sònia i tot l'equip també d'altres projectes com En plenes facultats, les drogues.info, etc., que han donat suport. Estic molt emocionada, estic molt contenta, una mica nervi, la veritat, perquè he estat en l'organització, soc qui escric els mails i a més he de portar contingut, però això. També volia agrair a Fetes a Mans per tota la interpretació en llengua de signes, que em sembla que és fonamental, a la cooperativa de tècniques, una cooperativa també feminista, aquí amb la Maria, merci Maria, i a també aquest espai del barri, jo també soc de Sants, com la Sara, i aquest espai tan xulo que ens acull avui. Dit això, faré aquesta ponència sobre les representacions mediàtiques de les violències sexuals mitjançant submissió química. Nosaltres a Noctàmbules des de fa temps ens fem una pregunta clau, que és: les representacions mediàtiques de les violències sexuals estan informant, afavorint l'apoderament, afavorint l'autodefensa, explicant la realitat en perspectiva de gènere
o pel contrari, estan generant un clima d'alarma, de terror i de por i de perill. Ara veurem que la conclusió és més aviat la segona, ja avanço contingut, però ho aniré demostrant al llarg de la ponència amb diferents representacions mediàtiques. Abans sí que volia fer una introducció que em sembla important perquè tot el paradigma teòric i polític de l'Observatori explicarà moltes coses que ens ajudarà a entendre la resta de la ponència. Nosaltres ens centrem principalment en 3 eixos d'anàlisi que tenen a veure amb la violència sexual en oci nocturn. El primer és l'ús de drogues, els espais, que ja ho ha parlat superbé la Sara, però donaré un parell de pinzellades també, i la sexualitat, com a dimensió que travessa la vida i que s'expressa de moltíssimes maneres. L'ús de drogues, el primer, evidentment, i això ho hem de recordar sempre, no és la causa de la violència sexual ni parcialment la causa de la violència sexual, però sí que l'hem de tenir en compte per 2 raons. La primera és perquè detona o dispara a situacions de violència sexual que tenen a veure amb la desigualtat de gènere i el masclisme. I segon, i el més important, és perquè funciona com un legitimador i un factor d'impunitat de les violències sexuals. El consum de substàncies, que ho va explicar també la Laia, està molt més associat a la masculinitat, és més coherent en les expectatives de la masculinitat. I quan nosaltres consumim alcohol i altres drogues, i sobretot drogues il·legals, s'estem desviant del que s'espera de nosaltres. El consum problemàtic seria un excés de masculinitat però un desviament de la feminitat. Aleshores, les dones, quan consumim, són penalitzades. I quan, per exemple, en situacions de violència sexual es veu que se'ns culpabilitza de les violències que hem patit quan hem consumit substància. Tu havies bebido, te lo merecías. Però per als homes funciona com un eximent de responsabilitat, com un atenuant. Estava borratxo, no sabia el que feia. Aleshores, és molt important atendre aquesta percepció social diferenciada i desigual per poder denunciar-ho i per poder incidir en aquest sentit. Els espais d'oci, ho ha explicat molt bé la Sara, són espais profundament androcèntrics i l'espai tradicionalment està dividit de manera sexista. L'espai públic s'ha associat amb els homes i la masculinitat i l'espai privat s'ha associat més amb les dones. Aleshores, les dones, quan ocupem un espai que no ens pertany, són també penalitzades. Jo sempre poso l'exemple del piropo, de la floreta. El piropo, la funcionalitat que té és dir-nos que l'espai públic no és nostre. És un marcatge de la masculinitat, és una manera de dir que els nostres cossos són cossos sobre els quals es pot opinar. És una manera de marcar que nosaltres no som les protagonistes d'aquell espai. Però què passa a l'espai domèstic? Veiem que el 80% de denúncies de les violències sexuals són dins de l'espai domèstic i per part de persones conegudes. Ostres, l'espai domèstic no és un espai segur per a nosaltres. Per què posem socialment tant èmfasi a l'espai públic? Potser, i aquí seria l'altra idea que volia compartir-vos, no serà perquè estem mirant només un espai amb un discurs de perill i de terror? Com podem abordar aquest espai sabent que és un espai més de tota una configuració social que està marcada per la desigualtat de gènere i el masclisme? Aquest concepte de la disciplina del terror sexual és un concepte que ha desenvolupat la Nerea Barjola en el seu treball sobre el cas Alcàsser, i ella parla que és una narrativa alarmista que presenta l'espai com un espai de perill, d'alerta i de por. I aquest terror té com a objectiu controlar, sotmetre, explotar les dones i marcar-nos pautes de comportament i limitar la nostra llibertat. Per últim, la sexualitat. Evidentment, l'espai d'oci nocturn està molt lligat a l'exercici de la sexualitat. Sembla que una festa acaba bé sin tenir relacions sexuals, la qual cosa seria genial si no tinguéssim una configuració hegemònica de la sexualitat profundament patriarcal i heterocentrada. Als homes se'ls pressuposa irrefrenabilitat sexual, promiscuïtat, domini i a les dones receptivitat. Aleshores, això tindrà també un paper en les violències sexuals i en com les llegim socialment. Però també un altre aspecte és que moltes dones ens mostrem com a subjectes desitjants en l'espai d'oci. I això és també castigat. No és tolerable que en una societat que relega la sexualitat femenina al tabú o al silenci, a la passivitat, una dona es mostri com a subjecte de plaer. Aleshores, aquest sistema també, o aquest dispositiu també de culpabilització, com mira com vas vestida, si te vistes así, mira lo que te va a pasar, està també operant com un càstig a la sexualització voluntària de les dones.
Tot això ho fem des d'una perspectiva de gènere, ho fem des d'una perspectiva de drets, especialment des d'una defensa de la llibertat sexual, ho fem des d'un paradigma de prevenció i reducció de riscos i ho fem en dues propostes, de desplaçar el focus. Desplacem el focus de la substància i posem-lo en tota l'estructura social masclista, que és la base d'aquestes violències, i desplacem el focus de les agredides, del que hem de fer o hem de deixar de fer quan sortim de festes per no patir violència sexual, i posem-lo en els agressors i tota la societat còmplice d'aquestes violències. Bé, tot això ho fem a través d'un munt d'activitats, que ja la Marta Cremades ha explicat superbé al principi, així que no m'estendré, i ja aterraré tot aquest tema en la submissió química. Nosaltres ja des de fa anys estem parlant d'això, però d'una manera potser una mica incompleta, parcial, i que havíem identificat ja des de Noctàmbules. Primer, la Laia ho ha explicat, però ho repeteixo, primer és que hi ha dues tipologies del modus operandi. Dic-lo de modus operandi perquè a vegades parlem de la submissió química. La submissió química és un modus operandi per exercir un munt de coses, robatoris, violència sexual. Quan diem submissió química i ho identifiquem amb violència sexual, estem visibilitzant la violència i estem posant el focus en el mètode. Això és important. Hi ha dues tipologies de submissió química, la proactiva, on l'agressor administra una substància tòxica a la víctima per disminuir o anul·lar la seva capacitat d'oposar-se a un contacte sexual no desitjat, i l'oportunista, també anomenada vulnerabilitat química, que és on l'agressor aprofita la situació de vulnerabilitat de la víctima i qui té les capacitats de reaccions mermades pel consum voluntari d'alcohol o altres drogues. Com veurem posteriorment, la més comú és la vulnerabilitat química, que a més també pot ser molt premeditada. El cas del Chocas, aquest youtuber que va dir que el seu col·lega anava sobri a agredir, va dir a lligar, a emportar-se dones borratxes, és un cas molt comú i és un cas amb molta premeditació, però que respon a una situació d'oportunisme. Vam veure que els mitjans de comunicació primer estaven sobredimensionant la submissió química proactiva, aquella on hi ha tota una adquisició de les substàncies per anar a intoxicar a la víctima. Per què? Perquè respon a diferents mites de la violència sexual. Primer, respon al mite que l'agressor és una persona desconeguda, és una persona malvada, cruel, dement. No oblidem que en molts dels casos, que ja també s'ha dit, l'agressor és una persona coneguda i que la violència sexual forma part. És un règim polític, que també diria la Nerea Berjola. És un conjunt de normes perquè la societat funcioni i el sistema sexe-gènere hegemònic es mantingui intacte. D'altra banda, també els mitjans incideixen que la violència realment greu és la que s'exerceix contra dones que de cap manera han pogut defensar-se, com si fossin més víctimes que la resta, perquè han estat intoxicades contra la seva voluntat. Quan les dones consumim voluntàriament, hi ha aquest factor de culpabilització. Aleshores, tornen a fer els mitjans aquesta diferència entre dones bones i dolentes. Les bones són aquelles que, pobretes, no han pogut defensar-se, i les dolentes són aquelles que han consumit, perquè la culpabilització sempre està com planeando sobre les mujeres. També pensem que la sobredimensió mediàtica està apuntant a llocs que, segons la nostra percepció, són improductius de cara a la prevenció. S'està apuntant sempre a l'espai festiu, com un espai, com us deia, d'alarma. S'està apuntant a la joventut, que ja ho ha explicat superbé la Sara, des de mirades adultistes, com si les generacions actuals estiguessin fatal. Sentim molt, també podem estirar la pregunta que vau fer al principi. Estem pitjor o no estem pitjor? Ostres, crec que és complicat saber-ho, perquè a més la violència sexual no s'estudiava fa unes dècades, estava absolutament invisibilitzada, no tenim dades per comparar. I després també es posa el focus a la substància, fomentant la seva criminalització, la seva demonització i responent al discurs de les polítiques de drogues hegemòniques basades en el prohibicionisme. Si diem que el problema són les drogues il·legals, tindrem el caldo de cultiu perfecte per fomentar aquesta criminalització de les substàncies i per no mirar on toca. Posem un parell d'exemples del que havíem detectat. Aquest primer titular. Tercera víctima de la burundanga en Galicia. Una joven despierta sin ropa interior dentro de un coche. Así. Primero, despierta. ¿Dónde está el agresor? ¿Qué ha pasado con esa chica? Yo no entiendo nada. Lo entiendo perquè hi ha tota una visió social que associa la burundanga com la droga de la violació. Jo em pregunto, imagineu-vos que aquest titular fos d'un robatori.
i el robatori s'hagués fet amb una navalla, amb l'ús d'una arma blanca, i tu diries, tercera víctima de la navaja en Galícia. És el que està dient aquest titular, està posant el focus en el modus operandi i en la substància, no està posant el focus en el fet, que és un robatori o és una violació. Després tenim una altra que ho té, aquesta notícia és que ho dèiem a l'equip de Noctámbula, que ho té tot, ara l'analitzarem. El lado oscuro del verano, más agresiones sexuales y más sumisión química. Los delitos contra la libertad sexual en España crecen un 50% en julio y agosto y casi la mitad de las víctimas son menores de edad. Además, detrás de las denuncias surge cada vez más el uso de sustancias químicas para someter a las chicas. Los expertos, bien en masculino, no pierdas nunca de vista tu bebida. Vamos a analitzar tot el que hi ha aquí. Primer, la primera notícia, com us deia, posava el focus, o sigui, posen el focus on no cal. O sigui, d'aquí jo podria haver fet tota la meva ponència, sobretot amb la segona notícia, la ponència sencera. Posen el focus en la substància, posen el focus en l'època de l'any. L'estiu no viola, el lado oscuro del verano. Veieu la imatge? Bueno, la imatge és terrorífica, és una cosa musculada, com simulant una masculinitat tradicional d'un home fort i dolent amb un cap de sol i amb un fal·lus gegant en forma de serp. O sigui, què és esto? Focus en l'època de l'any. Agressors invisibilitzats. Aquí no ha sortit ningú que violi. Nos violen. La violència sexual que planea sobre nosaltres. Qui exerceix això? Després, focus de nou en el modus operandi, no en la violència sexual. Dient, a més, que augmenten, que estan augmentant. Això ja veurem ara què passa. Focus en la joventut, no? Hem de dir que són menors d'edat en un context on hi ha una criminalització i una demonització de la joventut sense perspectiva de gènere. Focus, de nou, la font. Sisplau, comptem amb fonts expertes de la violència sexual. Jo no sé qui ens diu això. Qui són els agents preventius? I a més amb un llenguatge sexista. I focus a les agredides. Nosaltres som les que no hem de perdre de vista la nostra beguda. Quina estratègia és aquesta que de nou posa la responsabilitat en nosaltres de prevenir? Per últim, agressor com a mostra, agressor l'estiu, molt fal·locèntrica, la violència sexual no es tracta de penis, es tracta d'una violència que va molt més enllà de la violació amb força física, la penetració. De fet, la violència més comú són violències que estan molt invisibilitzades i molt tolerades. D'acord? Així també hem de trencar aquest estereotip de la violència sexual. Però els últims mesos ens ha passat que ens estem trobant moltíssim quan fem tallers que tothom parla de la meva amiga, la van drogar... O sigui, tenim un discurs molt present de la submissió química proactiva. Aleshores hem volgut estudiar una mica més el fenomen i fer una petita recerca. En aquesta recerca ens hem fet diferents preguntes. Quines són les dades? Perquè estem parlant i moltes vegades no citem fonts o les dades estan molt esbiaixades. Quins són els models d'abordatge que s'estan plantejant des de les polítiques públiques i les accions comunitàries? Quines són les narratives socials i els relats mediàtics imperant? Afavoreixen la prevenció a perspectiva de gènere? I després, com podem visibilitzar i abordar aquesta forma de violència sexual, sobretot la proactiva, que és important abordar-la, des del feminisme, però sense caure en l'alarma i el terror sexual? Jo ara aquí em trec el barret de Noctàmbules. Com a activista feminista, a mi a vegades em dóna la sensació que estem copiant el discurs mediàtic i crec que hem de ser capaces de problematitzar-lo i de donar com una resposta menys basada en el perill sexual i menys basades en mites i informacions errònies que estan circulant pels mitjans i també per l'imaginari col·lectiu. Aleshores, aquesta també és una invitació a pensar, ara jo parlaré, això és molt unidireccional, però a pensar juntes com podem visibilitzar aquest exercici de violència sense caure en aquests discursos criminalitzadors de les substàncies o que fomentin l'alarmisme. És com el repte. La metodologia que hem fet servir, hem entrevistat agents claus de la Universitat d'Alcalà, un grup molt interessant que està fent una recerca d'un projecte que es diu Agressions sexuals facilitades per drogues. Ara veurem que és un concepte molt més interessant segons la meva visió, la nostra visió, que el de la submissió química. Agent institucional, vam entrevistar la Bàrbara Tardón, del Ministeri d'Igualtat. Al tercer sector vam entrevistar a les autores d'un estudi sobre violència sexual sense record, que també és una denominació molt interessant i és una proposta alternativa al que estem veient, a la Núria Iturbé i la Marta Gil. I també hem tingut, no hem pogut fer una entrevista com a estructurada, però hem tingut converses informals, hem mirat dades i hem visionat ponències de l'àmbit hospitalari. També hem consultat moltes fonts secundàries, hem analitzat els discursos de mitjans de comunicació sistemàticament des de l'any 2015 fins a l'actualitat i hem fet també una reflexió
col·lectiva amb tot l'equip que portem ja 9 anys de trajectòria i tenim certes eines per analitzar tot el que està passant. Les conclusions preliminars hem detectat, ja m'he passat un moment, diferents problemes. Problemes, falta de rigorositat de la informació, presència d'estereotips o reforç de mites referents a 3 dimensions. La dimensió relativa a les lògiques de violències sexuals, veurem que hi ha molts mites sobre com es produeixen les violències sexuals en les informacions mediàtiques, els mites relacionats o informacions incorrectes sobre els usos de substàncies psicoactives i el seu paper en les violències sexuals i també problemes de quines propostes preventives estan fent des dels mitjans o a les que se li està donant altaveus. Ja veurem que els mitjans no estan donant altaveu a totes les estratègies de tallers d'autodefensa feminista, estan donant altaveu al kit que detecta la droga de la violación. Estoy adelantando contenido, pero ahora veurem. Lògiques. Veiem problemes. El primer problema és el de la narrativa de l'excepcionalitat de la violència. La violència sempre se'ns mostra com un fenomen excepcional, fora de la norma, diferent, puntual, per part d'una persona monstruosa. No es mostra com una violència sistemàtica, no es mostra tota la violència discursiva, tota la violència simbòlica, tota la violència present en les narratives socials i en la nostra pròpia configuració. Després tenim un problema relatiu als agressors. D'una banda, com us deia, estan molt invisibilitzats, lo de una mujer ha sido hallada muerta. Després, quan llegeixes la notícia, veus que hi ha un home que ha matat una dona, que ha assassinat una dona. On posem el focus de nou? Hi ha una monstruïtzació i a més amb molts biaixos. Ara posaré un exemple, classistes i racistes, amb els discursos també coherents amb els discursos de l'extrema dreta, de vienen a violar a nuestras mujeres, que esta frase lo tiene todo. I la relació amb la víctima, com us deia, no són la majoria de vegades persones desconegudes. També tenen molts problemes a l'hora de parlar de les víctimes o supervivents de les violències sexuals amb molta culpabilització quan fan servir drogues i també quan fan altres coses, anar per recorreguts que no són segurs per elles o vestir d'una determinada manera. Aquí tinc un verbatim de la Bárbara Tardón que diu: creo que hay una realidad que no podemos obviar, es que nos agreden sistemáticamente, no de una manera puntual, ni individuos aislados o marginales. Por un lado, las informaciones mediáticas perpetúan la cultura de la violación. Emerge todo el dispositivo de desacreditación que va a surgir en el momento uno en el que confiesas lo que te ha pasado. Veiem en aquesta notícia ja sumisión sexual química o el peligro de la burundanga. La imagen ya es bastante, para mí, como... sí, que no la veis. Pues això, és bastant tal, i sobretot les informacions que estan a dins a la notícia s'enfoquen en 2 agressors, un agressor i un altre agressor. Anem a parlar d'un cas concret i no de tota la violència. El agresor, el rumano de mal aspecto y deseos lascivos. Fue el caso de una joven que era arrastrada por una persona de mal aspecto. Esto es una cosa, aquí per mi és clarament, evidentment, racista, no hem de dir l'origen de l'agressor, no ens dona cap informació sobre, no aporta res, l'únic que aporta és perpetuar el racisme i de mal aspecto, que també, que és mal aspecto según este hombre, i a mi em consta que serà també biaixos classistes sobre l'aspecte d'una persona de fora. El caso del enano maligno. O sea, el enano, primer, supercapacitista en la notícia i segon, maligno, de nou, com si fueran persones males. La masculinitat, i ho explicarà molt bé l'Olmo, és una posició social, és una posició de poder i de domini. No se trata de bondat i de maldat, es tracta de posicions de poder. Després de l'altra notícia, detenido el rei de Burundanga de la noche madrileña, el rei del Burundanga. Es que es muy pequeño aquí. El arrestado tiene numerosos antecedentes policiales por robos, tráfico de drogas i estafa. De nou, necessitem relacionar-ho amb un perfil criminal, d'una persona que ja ha estat denunciada moltes vegades, una persona externa. La foto és marihuana. ¿Qué estamos hablando? De nou, la substància, què té a veure la burundanga, que ara ja veurem que és molt mínima, s'ha detectat en molts pocs casos, ahir va sortir una notícia que em va donar temps ahir a la nit a incloure, i això, la marihuana què fa aquí?
Com volem vincular la marihuana a la burundanga, a la violència? Ostres, no? És com molt perillós aquest discurs. De nou, la culpabilització de les víctimes. La menor violada en grupo pasaba a San Juan con unas amigas y se emborrachó. Una dada que no ens aporta res, només el que fa és tornar a responsabilitzar les dones quan consumeixen. Una joven de Bilbao violada por 6 hombres había quedado con uno de ellos. Aquí no està el tema drogues, però la volia posar perquè de nou també s'entén que la violència sexual és alguna cosa, això, per part d'una persona de fora i que si tu quedes amb algú, doncs t'expones, no? I el que sempre diem les feministes no és no hasta con les bragues bajades. Vull dir que jo puc voler tenir un contacte sexual amb algú i en el moment que deixi de voler és violència sexual, no? I aquí una notícia que és una bona pràctica. Culpabilitzar la víctima és un acte més de violència. És violència sexual. No només, la Nerea Barjol ho explica molt bé, no només reprodueix la violència, sinó que produeix violència, revictimització i ens ajuda molt poc a que les dones i les persones, totes les persones que pateixen violència sexual, puguin denunciar i puguin identificar moltes vegades el que els hi ha passat com una violència. Després, mites, voy fatal, ja voy fatal, de tiempo lo sabía, però bueno, informació sobre els usos de drogues, veiem 4 mites. Principal, mites relacionats amb la tipologia de la substància, com ha dit també la Laia, l'alcohol és la substància més present en les situacions de violència sexual facilitades per drogues, generalment consumit voluntàriament per ambdues parts. Segon, informacions incorrectes o imprecises sobre el modus operandi. Majoritàriament, com us deia, és oportunista, no és proactiu. Informacions no contrastades sobre la freqüència. Està augmentant? No, em faig la pregunta, no ho sabem. Perquè abans no s'estudiava el fenomen, no tenim elements per poder saber si està augmentant o no. Cada vez más casos, el lado oscuro del verano, ¿no? Como un montón de relatos ahí, que está cada vez peor la juventud. I és com, ostres, evidentment, la societat és profundament patriarcal i amb un munt de violències, però estem amb discursos que no ens ajuden a prevenir-la. I l'últim, estereotips sobre l'estat de la víctima. És una cosa molt interessant, que jo no he aprofundit, però sí me l'ha explicat el Pablo Prego, que és de la Universitat d'Alcalá, i parla que moltes vegades les representacions mediàtiques són víctimes inconscients i sedades, però moltes vegades poden estar en estat al·lucinogen o en estat d'eufòria i fins i tot en la libido alta i patir violències sexuals. I aquesta informació, ja us ho he dit, no he aprofundit, però la volia mostrar perquè és una cosa que crec que hem de poder potser seguir com indagant. Aquí tenia un pantallazo d'una xerrada del Pablo Priego, on ell també diu que el focus d'atenció mediàtic és la proactivitat amb les mal anomenades drogues de la violació i després parla de com això està perpetuant el problema. Jo també diria fins i tot a vegades està construint certs problemes i els està reforçant. El Pablo ja també deia, mi investigació ha identificado 4 mitos, nosaltres hem basat moltíssim en la recerca del Pablo y la Eranzu Recalde també. Predominan las agresiones sexuales facilitadas por drogas de tipo proactivo, como un mito. Existe una alta implicación de las drogas de la violación, como la burundanga, otro mito. Todas las víctimas están sedadas o inconscientes, cuando si se encuentra bajo los efectos de un estimulante, la víctima estarà en un estat d'euforia, otro mito. I l'agressor suele ser un desconocido de la víctima. És un altre mite que jo he posat a la primera part. També Núria Iturbé ens diu hem sentit molt que els casos de submissió química estan creixent, però des del punt de vista de les dades judicials o policials no ho podem confirmar. No tenim dades exactes, ja que no es recull a les sentències ni als atestats, ni tampoc tenim dades anteriors per confirmar el creixement. I després aquí, com us deixarà el Power, és una cita molt llarga, però us la volia deixar de l'informe que van fer a Illes Balears i diu que la primera conclusió és molt significativa perquè sense codificar el fenomen es fa molt difícil estudiar-lo. Escau comença a recollir dades fiables sobre la prevalència de la violència sexual sense record i les seves particularitats. Veiem. Esas son las drogas de sumisión química a la que hay que estar alerta. Burundanga, GHB. GHB, a més, conocida como droga de la violación. Butirolactoma, benzodiazepinas, ketamina, ¿no? Y el modus operandi es siempre proactivo. Las víctimas somos seres que no nos drogamos nunca, no tenemos agencia para decidirlo y nos drogan todos siempre. Després, no parla de l'alcohol en cap moment. Una altra. Aquesta notícia l'he seleccionat per un gran problema de concepte. Què és la submissió química conocida como la droga de la violación?
La submissió química es un modus operandi y la droga es una otra cosa, ¿no? Y también, bueno, la persona que ingiere esta droga no suele darse cuenta porque no tiene olor ni color y cuando se mezcla con alcohol produce un efecto depresor que puede hacer que el consumidor se desmaye o entre en coma, no? De nou, aquest mite també de la sedació, no? Drogadas para violarla, la sumisión química, un problema cada vez más grave en Madrid, también, bueno, se han puesto de moda esos actos, etcétera, etcétera. Y la noticia que va a sortir ahí, ¿no? Un estudio solo encuentra rastros de burundanga en uno de casi 300 casos sospechosos. Los datos del Instituto Nacional de Toxicología y Ciencia Forense sugieren que el empleo de esta droga para cometer delitos es mucho menor de lo que proclaman algunos medios. Bueno, aquí també una notícia que relaciona l'ús de receptes falses a Girona amb la submissió química. La veritat, o sigui, la notícia, el redactat és com es compren medicaments sense recepta i això, perquè jo lo digo, se relaciona amb la submissió química, no? Que a vegades fem associacions també que tenen poca rigorositat científica, no? O sigui, que no estan validades aquestes conclusions que fem. Bueno, i a mi aquest titular sí que em sembla com més interessant. Justicia estima que una de cada 3 agresiones desde 2007 se produce bajo el efecto de drogas. Sí, de quina manera, no? Bueno, també aquí el director de l'Instituto Nacional de Toxicología nos dice que no sabemos cuál se ha producido, nos falta el propio directo, nos faltan datos porque no ha habido un seguimiento a las víctimas, la estimación a falta del estudio pormenorizado es que el 15% de los casos corresponden a una sumisión química premeditada, no? Que nosaltres diríem proactiva, perquè, com us deia, la premeditació està en les dues tipologies. No? I l'Airan Surrecalde ens fa aquesta proposta. Denominamos agresiones sexuales facilitadas por drogas a las realizadas sobre una persona que se encuentra incapacitada para dar su consentimiento debido al consumo de sustancias psicoactives, sigui voluntari o involuntari. No? I és una definició que a mi em sembla més productiva de cara a la prevenció i de cara a la conceptualització. Vale. També les propostes preventives, i ja, Maya, ja vull, focalitzades moltes vegades en l'ús de substàncies. Vale? Hem vist campanyes, no aceptes bebida de nadie, no compartas tu bebida, no mezclas drogas y alcohol, no desatiendes la copa cuando vas al baño, no consumas nada que tenga una apariencia inusual. També d'usos dels espais, d'usos d'APP, d'usos de gas pimienta, d'usos de cinturones que no se pueden abrir para que no te violen, etcétera, etcétera. ¿No? Veiem, vigila tu vaso cuando estás en una fiesta. Se repartirán 3.000 de esos elementos, son tapavasos, són tapavasos. O sigui, jo crec que és molt problemàtic. El novedoso brazalete que detecta droga en la bebida, este kit te ayuda a saber si han puesto algo en tu bebida, ya existe un esmalte de uñas capaz de detectar droga en tu bebida, ¿no? Como decía Bárbara Tardón, estas medidas son culturas de la violación porque hacen responsables a las mujeres de la agresión sexual y al final lo que apuntala es la impunidad de los agresores. Es decir, si haces todo esto, tú eres la responsable de que te agredan y él no tiene ninguna responsabilidad. El mensaje es el objetivo de la violencia sexual, el control de nuestra libertad y de nuestros cuerpos, que es lo que ha aterrizado el feminismo toda la vida. Y el problema es que esta cultura de la violación pasa totalmente desapercibida, se nos va colando constantemente el terror sexual. Bueno, aquí una notícia ja de 2014 on recull crítiques feministes a aquestes mesures i alguns tips. Per mi és molt important afinar la conceptualització. Conceptualitzar és polititzar i és desplaçar el focus. El que no s'anomena no existeix. Si en submissió química per parlar de violència sexual, invisibilitzarem la violència. Per això, les propostes, violència sexual facilitades per drogues o violència sexual sense record, que és un concepte molt interessant i tinc aquí una superdefinició, però no ha temps d'explicar. Orientar la mirada cap al consentiment i no cap al consum. Quan hem pogut consentir i quan no. Això ens ho diuen les companyes d'Intres, de la recerca de violència sexual sense record. Promoure la llibertat de sexual, de consum, fem el que fem, ens emborratxem o fem servir altres drogues, no serem mai responsables ni culpables de les violències. Anar a l'arrel de les violències, visibilitzar tot l'iceberg de les violències, tota l'estructura, tot el context i també anar als agressors entenent que els agressors no són individus, sinó que estan en una posició social de domini. Després, i amb això sí que vull llegir, perquè jo crec que ens donarà moltes eines, i acabo, de veritat. La diferència de la por i el terror sexual. En un llibre molt xul, molt potent, que es diu Yo sí te creo, cultura de la violación y el caso de San Fermín, de Samara Belte, ella entrevista a la Maitena Monroy, que és una referent en autodefensa feminista a Euskal Herria, i ella ens diu: no hablamos de miedo, hablamos de terror. El miedo es una respuesta natural y sabia que hace que reaccionemos cuando notamos que algo va mal.
El problema es que no confiamos en nosotras mismas, precisamente porque tenemos un estereotipo sobre el escenario y la tipología de agresores que no se corresponde con la realidad. Monroy recuerda que mientras la función del miedo es proteger a quien lo siente, la del terror sexual es controlar a las mujeres. Y ella dijo, ¿y qué mejor que conseguir que se controlen ellas mismas? Nos quieren hacer creer que tenemos que buscar siempre la protección de manera externa. No vuelvas sola a casa. Entonces, ¿con quién tengo que volver? ¿Cómo tengo que vivir? ¿Escoltada toda mi vida? Porque ser mujer significa estar en riesgo de sufrir violencia. Según Monroy, es necesario trabajar sobre dos ideas principales. Una, la capacidad de autodefensa de las mujeres, y la segunda, el origen estructural de les violències. Per últim, per favor, fuentes expertes, les feministes són les que hem estat tota la vida teoritzant sobre això, les que estem professionalitzades i també les que no? I deixem també de comptar amb els experts, com a senyors que a vegades no tenen contacte amb aquesta lectura de gènere. Us deixo un parell de recursos molt interessants per comunicar en casos de violència sexual i perdó i moltes gràcies. Bé, doncs, moltíssimes gràcies a tu, Anna. Ens donat moltíssima informació, o sigui, en el temps tampoc tan malament. I repassem a la següent ponència, que la farà el Olmo Morales, sobre masculinitat, violències sexuals i espais festius. Dic que l'Olmo és sociòleg, amb màster oficial en mètodes i tècniques de recerca social, innovacions i aplicacions, amb un TFM sobre masculinitat i moviments socials. És especialista en teràpia centrada en la persona, col·laborador del CECOMAS, del Centre d'Estudis de la Condició Masculina, i soci fundador de l'associació Subjectivitat Masculina i Canvi. Treballa des de fa més de 10 anys promovent la igualtat efectiva entre homes i dones des de l'àmbit professional i més de 20 de manera activista. Dir que la seva tasca fonamental és la formació a professionals, la recerca social i l'acompanyament tant individual com grupal de processos de canvi masculins des d'un enfocament ètic i feminista. Perfecte. Endavant. Bueno, pues lo primero disculparme porque voy a hablar en castellano. No vivo aquí, luego no he aprendido, entiendo, pero no lo parlo. Disculparme también porque el PowerPoint, después de los PowerPoint que entregué a las compañeras, pues da hasta vergüenza presentarlo, pero bueno, pero por lo menos no aburriros mucho y que lo que cuente pues, os pueda parecer interesante y os aporte algo. Bueno, así como el esquema va a ser comentar muy brevemente qué es esto de la masculinidad y estas dos maneras de entender la masculinidad que tenemos hoy en día. Voy a presentar 4 verbatims de una investigación que realizamos en 2019 desde la Federación de Mujeres Jóvenes sobre violencia sexual en ocio nocturno. Yo me encargué de la parte, obviamente, de trabajo de los chicos, hice los grupos triangulares y el análisis de la parte con población masculina. Y luego, pues para entender un poco todo esto, es inevitable que nos vayamos a la socialización masculina, ¿vale? Cómo se construye esa subjetividad masculina, esa manera de mirar el mundo y de mirar específicamente a las mujeres. Dicho esto, hay dos maneras de entender la masculinidad, ¿vale? Una que tiene que ver con esta idea de los estereotipos, de los mandatos, de los imperativos. Pareciese que si yo me salgo de esa fotografía, porque se presenta como una fotografía, yo voy a tener relaciones igualitarias, relaciones de equivalencia existencial como las mujeres, como diría Susana Cobas, y se genera pues, cierta ilusión, ¿vale? Esta manera de entender la masculinidad se presenta como una fotografía, más que como un vídeo, ¿vale? ¿Por qué digo esto? Porque sabemos que a lo largo de la historia la masculinidad ha ido cambiando de formas, ¿vale? Sabemos que a lo largo y ancho del planeta la masculinidad cambia de formas, cambia de estética, cambia de cómo se representa. Sin embargo, siempre ha ocupado una posición social, como decía Ana, privilegiada y opresora sobre las mujeres. Por eso es más interesante entender esa masculinidad como una especie de vídeo en donde puede ir
transformando su apariencia, pero siempre va a perpetuar esa posición de dominio existencial. Frente a esta idea de los estereotipos, los mandatos, etcétera, ¿no? De la jaula, la famosa caja de la masculinidad, ¿no? Parece que los hombres estamos encorsetadísimos, ¿no? Como si no existiese cajas para cualquier categoría social, porque sabemos que si se es de clase alta, pues no se va a ir al botellón, a las fiestas, ¿no? Sino que seguramente pues se vaya a una discoteca donde las copas valgan X, porque el otro está mal visto dentro de su clase social. Bueno, pues sabemos que eso no repercute, ¿vale? Transformar esa o salirse de esa caja, de esos mandatos, no tiene una relación, no hay una garantía de unas relaciones más justas con ese otro dialéctico. Por otro lado, tenemos esta masculinidad como posición social y es entender el género como puramente relacional, no individual. No tiene que ver con que yo, como hombre, exprese mi vulnerabilidad, llore en público, me achuche con otros hombres. Está muy bien, todo eso está fenomenal. Tiene que ver con el crecimiento personal, no tiene que ver con revertir la desigualdad, ¿no? Y hoy en día se está generando una especie de espejismo, de ilusión, en la que hombres que no cumplimos con ese modelo de Rambo o de Antonio Zores, ¿verdad?, que se llama masculinidad hegemónica. Pensad si eso es muy hegemónico hoy en día, ¿no? O es más bien algo que está obsoleto, pues somos de otra manera. Decía, posición social y necesariamente pensar de una manera relacional, ¿vale? En tanto que clase sexual. ¿Vale? Lo que viene a definir esa clase sexual de los hombres, esa clase sexual de las mujeres, es una relación, como decía, de dominio, en donde pues, se da una serie de prácticas de explotación, apropiación del tiempo, apropiación del cuerpo, apropiación del espacio, extracción, ¿verdad? Una mentalidad extractivista de ese trabajo de cuidados, de ese amor como trabajo no pago, ¿verdad?, en el que se socializa a más de la mitad de la población y que, como decía Kate Millett, pues bueno, el amor es el opio de las mujeres. ¿Vale? Bueno, como comentaba, voy a seguir por presentar 4 puntitos, ¿vale?, de la investigación que me parecía así interesante traerlos aquí. Investigaciones pues, realizadas desde Federación de Mujeres Jóvenes, dirigida por Mónica Sanz, gracias, Said, y bueno, que tuve el lujo de participar. Vale. Vamos primero con el verbatim y ahora comento un poco qué es esto de la mentalidad ideativa, ¿no?, del autocentramiento y la reciprocidad ausente, que entiendo que es algo que se comprende con mucha mayor facilidad, ¿no? ¿Cómo sabemos que ellas llegan al orgasmo, ¿no? Pues o te lo dice o lo notas, o sea, no quiero decir cuando lo notas, pero se siente que a ella le dio el orgasmo en un momento que grita al final o se queda quieta por un momento y dices, ah, vale, se ha corrido. O cuando empieza a salir ese liquidillo de su vagina y dices, vale, se ha corrido. Y no sé qué más, no me he dado cuenta. Nada más que eso, así, no sé. Cuando yo me he corrido, ha sido bien. ¿Ahí finaliza? No. Ahí finaliza. Y yo pregunto, ¿ahí finaliza? Sí, bueno, hay algunos que no, ¿eh? Hay algunos, algunas veces, hasta se corren los dos al mismo tiempo. Exacto, hay algunos que se toman su descanso para la siguiente ronda, ¿no? Exacto, round 2. Continúa allí hasta la chica ya... Bueno, por lo que decís normalmente entonces es cuando acabamos nosotros, ¿no? Claro, exacto. Este autocentramiento, esta manera de entender que cuando nosotros terminamos se acaba algo que es compartido, que es conjunto, que es colectivo, representa muy bien esta idea del ombliguismo masculino, ¿vale? Por tanto, por contra, digamos, tendríamos los hombres que en ese proceso de cambio no llorar más, no achucharnos más, sino descentrarnos, ¿vale? Dejar de considerarnos el centro del universo. Obviamente hay esta reciprocidad ausente y a mí lo que me parece más interesante es esta mentalidad ideativa, ¿no? ¿Qué es esto de la mentalidad ideativa? Bueno, hay un autor francés que luego comentaré algo que se llama Leotirs Vidal, que lo explica muy bien, ¿no? Dice, bueno, mientras nuestras hermanas, amigas, compañeras estaban de pequeñas en casa colaborando en las tareas del hogar, ¿no? Tocando la realidad material del sostenimiento de la vida, nosotros estábamos en nuestro cuarto inventando mundos posibles, ¿sí? Jugando, imaginando.
de esa práctica lo que viene a comentar es que deriva esta suerte de mentalidad ideativa, que tiene que ver con adaptar la realidad a lo que yo quiero que sea. ¿Vale? Confundir la realidad con lo que a mí me conviene que sea esa realidad. De aquí podemos pasar a, seguramente muchas y muchos tenéis ejemplos en vuestra vida de yo creo que le gustó a esa, yo creo que cuando en el 90% de las veces estaba equivocado, ¿verdad? Tenemos más ejemplos, pero uno muy significativo para la jornada que nos ocupa, por cierto, me he agradecido por la organización de la jornada, disculpas, ¿vale? Tiene que ver con ese, aunque digan que no, en realidad es un sí, ¿vale? Creo que es bastante evidente lo que estamos hablando. Ese ser para sí, ese ensimismamiento masculino, ¿no? Que tiene que ver también con ese autocentramiento, con ese ombliguismo que decía. Dice, diferencian entre el encuentro sexual de una noche con una desconocida y el encuentro sexual con una pareja, en donde su actitud y sus prácticas van a tener o pueden tener consecuencias. ¿Vale? Y esto es importante porque la impunidad masculina es algo también que nos refuerza y algo que tenemos que intentar evitar. Leo. O sea, cuando te tiras a una noche sí que es más, vas a disfrutar con ella, es más, pues bueno, si estás enamorado, es decir, es más conseguir la felicitación de ambos. La felicitación, ese rédito, ¿no? Que también seguro que nos resuena a muchos chicos de aquí. Yo creo que en ese momento hay varios aspectos, ¿no? Porque si tú estás con tu pareja, si estás con una pareja estable, si estás una noche por ahí, de tira que te vaya, aquí te pillo, aquí te mato, lo que quieres es lo que quieres y ya está. Y muchas veces no piensas en el disfrute de la otra persona. Si es fuera del ámbito de la pareja y es lo que dice él, una noche yo creo que acabas tú y te vas a casa. O sea, estás follando y terminas de follar. ¿Cuándo tú consideras que has terminado de follar? Risas. Risas, ¿vale? A mí hasta que me aguanta. Cuando una chica de fiesta y vas a eso, acabas y te vas, ¿vale? Me ha faltado decir que en la investigación que mezclaba técnicas de IAP, de participativas, y técnicas cualitativas. Todo esto fueron grupos triangulares que se llevaron a cabo en Euskadi, en Valencia, en Madrid y en Canarias, ¿vale? Siguiendo también diferentes perfiles en cuanto a si eran jóvenes, toda la población joven, pero sí que había diferentes perfiles en gente racializada, no racializada, y también pusimos el foco en que hubiera ciertos hombres, ¿no? Digamos que la gente que nos dedicamos a pensar esto de la masculinidad y trabajamos con hombres, pensamos como una división que tiene que ver con los negacionistas, digamos, ¿no? Los más sensibilizados y una gran masa crítica que está en el centro, que son los ambiguos. ¿Vale? Decir que los hombres de Madrid eran los sensibilizados. Vale. Pornografía, esto es algo que ya se sabe, ¿vale? Pero bueno, lo voy a comentar también. Cuando se pregunta acerca de la pornografía, pues bueno, este extracto así reducido, que es significativo del resto de grupos que se hicieron, cuando se pregunta si la pornografía es una fuente de educación sexual, lo que se considera es exacto. Yo he aprendido a hacerlo. Bueno, es más como una tercera escuela, ¿no? Es la escuela que no te dan, la clase sexual que no te dan en el colegio. Exacto, como la primera escuela la tienes en la calle, la segunda en el instituto y la tercera en los vídeos porno, ¿no? Pues yo creo que esa es la primera. Bueno, pues creo que queda evidenciado que nos guste más o menos la pornografía, nos enseña cosas a los hombres y los hombres aprendemos cosas de la pornografía. ¿Vale? Cosas que tienen que ver con la apropiación del cuerpo de las mujeres, ¿vale? Con ese no ponernos límites, con ese asumir que tenemos derecho a tocar y a manejar el cuerpo de las mujeres. ¿Vale? Igual que han comentado antes las compañeras, especialmente Sara, la ocupación, invasión del espacio público, la apropiación de ese espacio público como si fuese nuestro. Bueno, pues de esto también, estos aprendizajes, deriva el dolor físico excitante para las mujeres, ¿no? Esta creencia que cada vez se está asentando más. No quiero decir que no haya alguna mujer, pero creo que no es algo representativo, ¿vale? De más de la mitad de la población. Realmente, por ejemplo, a las mujeres les gusta a algunas mujeres les gusta lo cariñoso, a otras les gusta lo rudo, lo agresivo y lo salvaje también. Ojo, porque es entre risas todo el rato, si os dais cuenta, eran grupos que tenían que ver con la violencia sexual en el ocio nocturno y había muchas risas en mitad de los grupos. Y que le ves en el cuello, ¿no? Exacto, y que le cojan, algunas veces que le cojan del cuello, que les den nalgadas, cosas así. Porque, no sé, muchas mujeres son muy cerradas, ¿vale? Las que no les gusta eso es que sois unas cerradas, ¿vale?
Por eso, pero yo lo veo como algo normal, es sexo, ¿no? Un deseo, una fantasía que sale de la mujer, además. O sea, cómo nos construimos la realidad, cómo legitimamos nuestras prácticas, porque volvemos a colocar esa fantasía de que el deseo nace desde el otro lado. ¿Vale? ¿Cómo voy de tiempo? Quedan 7 minutos. Vale, perfecto, muy bien. Vale, bueno, pues de esa socialización masculina en la que se va produciendo, se va gestando, se va fraguando esa manera de mirar el mundo, ¿no? A través de la socialización sabemos que tiene 3 niveles. Uno que es el cómo me relaciono conmigo mismo, otro nivel que es el cómo me relaciono con mi grupo de pares, en este caso los hombres, y cómo me relaciono con ese otro dialéctico, en este caso las mujeres. ¿Vale? Luis Bonino, bueno, digamos que tiene 2 patas, ¿vale? Dos núcleos centrales. Esta subjetividad se forja dentro de una subjetividad que llamamos privilegiada, de esa condición de privilegios, y de una subjetividad que se fragua en la condición de dominantes, ¿vale? Y ahora explicaré un poco las diferencias. La privilegiada la explica Luis Bonino muy bien con este ejemplito de la tarjeta VIP, seguro que a muchas y muchos os suena, ¿verdad? Es que acuña el término micromachismo y que nos vale para entender también cómo los hombres desarrollamos una serie de estrategias con mayor o menor conciencia, pero que suponen un saber denso acumulado que vamos manifestando con nuestras prácticas. Y lo que viene a explicar es que cuando nacemos, pues se nos da una tarjetita con la que vamos a tener una serie de privilegios que poco a poco vamos a ir interiorizando en tanto que derechos. ¿Vale? Por eso tengo el derecho a no cuidar, tengo el derecho a ocupar el espacio público que me dé la gana, tengo derecho a que se me reconozca, ¿vale? Tengo derecho a que se me escuche, tengo derecho a que se me cuide y no ser recíproco. Bueno, no voy a enumerar más privilegios porque creo que aquí vais sobrados y sobradas de ese conocimiento. ¿Qué aprendemos? Bueno, aparte de que es un grupo social, el grupo social de los hombres, y diréis, bueno, no todos los hombres, bueno, sí, todos los hombres, que es exclusivo nuestro, ¿vale? Los hombres hemos podido transitar los espacios de las mujeres, pero las mujeres no han podido transitar nuestros espacios. Casualmente, encima, son espacios de poder, ¿vale? De ahí que deriva de esa experiencia privilegiada, bueno, pues una serie de aprendizajes que tienen que ver fundamentalmente con 2, ¿vale? El de la superioridad moral sobre las mujeres, ¿vale? Yo soy justo, soy quien tiene la varita de medir de lo justo y lo injusto, y es más aún, los límites de lo injusto, los límites de lo ético, los pongo con mi misma práctica. Yo no reflexiono si lo que hago es justo o es injusto, yo soy, ¿verdad?, en libertad, porque la libertad es uno de los grandes privilegios masculinos. Este es un ejemplo que cuenta siempre Fabián Luján, ¿no? Y que me parece como muy significativo y muy potente. Y es, no he traído, se trae siempre unos muñequitos, ¿no? Para ejemplificarlos, este es su PowerPoint. Vamos a imaginarnos que esto es un muñeco, ¿vale? A ver si esto nos suena a los chicos que estáis aquí delante. ¿Sí? ¿Nos suena más o menos? Supongo que sí, ¿no? ¿Quién es este personaje con respecto a mí? Bueno, pues este personaje soy yo, es una proyección de mí, ¿vale? ¿Puede haber juego sin este personaje? Si yo me quito este personaje, ¿puede haber juego? No puede haber juego, porque este personaje es el protagonista, ¿vale? Hay cierto afán de protagonismo que tenemos los hombres. Algo más, ¿qué puede hacer este personaje en mi juego? Puede hacer lo que le dé la gana. No tiene límites. Y aquí entramos con otra clave de la masculinidad. No nos ponemos límites. No entendemos los límites de las mujeres porque no las consideramos sujetos, sino objetos. Por tanto, arrasamos, ¿vale? No tengo tan pocos límites que puedo incluso ejercer violencia contra otros o otras, ¿vale? Porque ¿contra quién voy a ejercer violencia? Siempre contra quien se lo merece, ¿verdad? Yo en estos juegos nunca ejercía violencia contra quien no se lo merecía. Yo iba instaurando la justicia, ¿vale? Por tanto, hay algo ahí de una autopercepción bondadosa, inocente, justa. Y esto engancha también con este imaginario que se está construyendo acerca de los hombres, en tanto que pobrecitos, encorsetados, incluso oprimidos por la masculinidad, ¿verdad? Bueno,
pues de ahí deriva que no vamos a trabajar a esas relaciones de poder, sino que vamos a pensar que hay que trabajar las cosas que nos perjudican a los hombres, ¿no? Como si trabajar las cosas que perjudican a las clases altas, ¿verdad? A la burguesía, por ejemplo, que Rodrigo Rato se fuese a hacer un retiro de yoga para desestresarse, fuese luego al volver a redistribuir su riqueza, ¿no? También esta idea de que los hombres ganamos con la igualdad, ¿no? Bueno, ¿a quién se le ocurre pensar que las clases altas van a ganar con la redistribución de la riqueza? ¿No? Es algo absurdo. Sin embargo, cuando nos ponemos a pensar el sistema sexo-género, todo vale. Lo que no vale para analizar otros ejes de opresión, nos vale para este. Bueno, habría que preguntarse por qué, ¿no? 2 minutos. Bueno, pues superioridad intelectual sobre las mujeres, porque siempre tenemos razón los hombres, ¿verdad? Esta autorreferencialidad que ya he comentado antes y que también con el abuso sexual se veía muy claro en esta investigación que hicimos, porque a la pregunta de ¿alguna vez han abusado de vosotros sexualmente, os han forzado, os habéis sentido presionados? La respuesta fue ojalá, y risas entre medias. Bueno, pues de ahí esa autorreferencialidad, ¿no? Y obviamente pues de esa posición privilegiada y cuando yo me veo que estoy hiperrepresentado en los medios, en la producción cultural, pues yo voy a y otras muchas cosas, ¿no? Ese mayor reconocimiento, ese mayor permiso, ese perdón constante, pues voy a generar una creencia de importancia de sí. Por eso bueno, consideramos que lo nuestro siempre vale más y nos aburrimos cuando nos cuentan cosas nuestras parejas, amigas, etcétera, etcétera, porque tiene menor importancia, ¿verdad? La heterosidad, como comentaba, me voy a alargar 2 minutos, ¿vale? A lo mejor. Plantea el desde dónde y con qué, ¿no? Nos relacionamos los hombres. Dice, bueno, pues desde esos privilegios que estábamos comentando y desde esa mayor agencia que tiene que ver con una mayor confianza en uno mismo, con ese refuerzo que recibimos constantemente, por esos cuidados no recíprocos, por ese mayor tiempo para sí, por esa libertad en tanto que desarrollo de itinerarios vitales, etcétera, etcétera, ¿vale? Con una mayor agentividad. ¿Cómo aprendemos todo esto? Dice, bueno, pues porque tenemos unas relaciones, aprendemos unas prácticas de sí con nuestro grupo de pares y unas relaciones, unas prácticas con respecto a las no pares. ¿Qué significa esto? Desde pequeñas aprendemos que nos tenemos que relacionar igual con unos que con otras, ¿vale? Igual que sabemos que no me puedo relacionar igual con mis compis de clase que con la gente adulta cuando soy muy peque, ¿vale? Pues del mismo modo aprendo que no me tengo que relacionar igual con unos que con otras. Igual que no nos relacionamos igual con nuestras compañeras y compañeros en el curro que con nuestros jefes y jefas, ¿verdad? Eso se entiende fácilmente. El problema de esto es que es fundacional del sujeto porque es nada más nacer, estamos ya aprendiendo esto, ¿vale? Después de aprender que mi madre es una cosa, el mundo es una cosa y yo soy otra, lo segundo que aprendo es que o soy chico o soy chica, ¿vale? ¿Por qué reproducimos esto? Pues bueno, porque hay una satisfacción, hay una doble satisfacción narcisista y material. La narcisista, que podríamos decir que también las mujeres reciben esa gratificación que tiene que ver con esa palmadita en la espalda, cuando alguien se comporta, actúa como la sociedad espera que lo haga, ¿verdad? Desde la sumisión y desde el poder. Pues nosotros también se nos aplaude. Pero además los chicos tenemos una suerte de satisfacción de beneficio material, que está traducido en ese mayor tiempo para sí, poder ocupar el espacio público sin miedo, etcétera, etcétera, etcétera. En ese disfrute, en ese mayor reconocimiento, hay un disfrute, hay un saboreo de esos beneficios, ¿vale? Hay algo de goce. Eso engancha. Nos pensamos que los hombres muchas veces, pues con verlo, yo ya lo veo, yo ya he cambiado, ¿vale? Bueno, pues si sabemos que ir a terapia, cambiar cosas que te perjudican, nos lleva meses, años, incluso no llegamos a transformarlo, ¿qué no costará cambiar algo que nos beneficia y que perjudica a otras? ¿Vale? Bueno, lo dejo ahí en el aire como para que le demos una vuelta. Bueno, de esta doble satisfacción, pues obviamente deriva esta ética del yo, ¿vale? Autorreferencial y autocentrada que decía antes. Y ya, me lo he pasado mucho. Pues gracias. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Olmo, no t'has passat molt, Vale, doncs acabem amb l'última intervenció d'aquesta taula rodona, després tindrem l'oportunitat de fer les preguntes sobre estratègies d'actuació davant les violències sexuals, que la farà la Edurne Larracochea, politòloga i activista feminista, sòcia de la cooperativa Cúrcuma i coordinadora de la seva àrea de prevenció de violències masclistes,
està al càrrec de la coordinació dels serveis de punts liles a espais d'oci nocturn i diürns de l'activitat, així com de les formacions sobre acollida i resposta comunitària davant les violències masclistes i les violències sexuals que acompanyen els punts liles. Suposo que totes sabeu ja, però Cúrcuma és una cooperativa social de professionals de l'àmbit psicosocioeducatiu que es defineix com a feminista i que treballa des d'una perspectiva interseccional i intercultural. A més, dissenya i ofereix serveis educatius i de formació en prevenció de violències masclistes i assetjament escolar, així com acompanyament a persones i grups. Gràcies. A mi no em queda gaire temps, així que no em podré passar dels 20 minuts. Primer de tot, volia donar les gràcies a Noctàmbules per convidar-nos i per obligar-nos a parar i a pensar i a reflexionar, fer-nos preguntes, perquè nosaltres som una cooperativa que sobretot el que fem és intervenció i entrem en dinàmiques molt, molt boges i ens costa molt trobar aquests moments per pensar què estem fent, com ho estem fent i per què ho estem fent. I pensem que és profundament necessari tenir aquests espais, poder teixir també diàlegs i aliances. Per tant, Anna, gràcies. Del que parlaré avui és d'estratègies d'actuació davant de les violències sexuals i una mica l'encàrrec era de parlar en contextos informals com són els botellons, però específicament molt aterrat a l'experiència que tenim com a Cúrcuma en tot el que són els punts liles. I en concret, per fer una mica d'història, nosaltres vam començar a fer punts liles l'any 2017, però realment va ser a partir de l'any 2019 quan aquest va passar a ser un dels serveis més importants de la cooperativa. I a partir d'allà hem fet un procés d'aprenentatge, de repensar-nos, de transformar i d'adaptar també la proposta original. Però una cosa que vull dir i sembla evident i em sembla gairebé ridícul haver-ho de nombrar, però em sembla que ara mateix és molt important, és que a Cúrcuma el que fem són punts liles feministes. I dic això perquè estem en un moment en què hi ha moltes entitats que no són feministes, que igual et posen un punt lila com et posen una barra de bar, i en canvi hi ha tota una altra sèrie d'entitats feministes que reivindiquem la història dels punts liles com fruit d'una proposta que parteix de l'autogestió feminista i que porten la perspectiva feminista al centre. I per nosaltres el punt lila serà feminista o no serà. I a més, això ja afegim que els nostres punts liles són transfeministes, porten una mirada interseccional o ho intenten, estem en ello, antiracista i també incorporem una mirada comunitària i una perspectiva restaurativa. Com us deia, del que parlaré és de l'experiència molt aterrada en el que hem estat fent a Cúrcuma en els últims 3 anys i poc, que és quan realment vam començar a fer molts punts liles. I del que parlaré són una sèrie d'idees, reflexions que hem compartit amb companyes que estan dins de l'equip de punts liles de Cúrcuma, que porten 3-4 anys treballant i, per tant, són reflexions col·lectives, potser no tan endreçades com les presentacions que acabeu de veure i que estan en procés. I també ens ha servit d'alguna manera per identificar que necessitem parar i pensar una mica més sobre el format d'itinerància de punts liles, que és el que més estem fent en aquests formats de festa informals com són els botellons, perquè són espais en els que tenim molta menys experiència i en el que ens estem trobant en reptes diferents dels aprenentatges que ja teníem dels punts liles fixes. Aleshores, la pandèmia per nosaltres va suposar un moment de canvi, va suposar replantejar-nos i adaptar de forma creativa la tasca que estaven fent els punts liles tal com l'havíem fet fins aleshores. I això va voler dir obrir horaris, ubicacions, diversificar les persones amb les que havíem estat treballant i, en primer lloc, i faré un petit parèntesis per explicar-ho perquè crec que és important, vam començar a fer punts liles diürns que ens han servit per desmuntar 2 dels mites que ja s'han anat nombrant al llarg de tot el matí, com són la idea que les violències sexuals es donen sobretot en espais d'oci nocturn, erroni, i la idea que les violències sexuals tenen a veure amb gent jove, un altre mite totalment erroni. Treure el punt lila de l'espai nocturn ens ha permès mostrar que les estadístiques el que ens diuen és que l'espai que hauria de ser l'espai més segur és en realitat l'espai més insegur i que les violències sexuals es donen en tots els espais que habitem les dones i també les persones de la dissidència sexual i de gènere.
I, per tant, moure aquests espais diürns al mercat, a la plaça, a l'espai de Bermuteo del diumenge al matí, ens permet trencar amb tot aquest imaginari tan fals que reforça aquests mites. I a la vegada també ens permet interpel·lar a tota la ciutadania, perquè la responsabilitat davant de les violències sexuals passa per una responsabilitat comunitària. Tota la comunitat ens hem de sentir interpel·lada i la resposta ha de venir des d'aquí. Per tant, d'alguna manera, treure el punt lila de l'espai d'oci nocturn, que no l'hem tret del tot, ara hi tornaré, però en aquests punts liles diürns, trenca amb aquest estigma que recau sobre el col·lectiu de les persones joves com un col·lectiu més problemàtic o més vulnerable a estar exposat o a generar o rebre violència sexual. I quan també hem tret els punts liles i els hem portat als mercats, a les places, al carrer, a baix de casa teva, hem pogut també treballar amb una gran pluralitat de persones, també posar en consciència sobre que les violències sexuals ens passen al llarg de tota la nostra vida, no només quan som joves, no és un fenomen específic d'un moment del nostre cicle vital. I no només això, sinó que els agressors també són de totes les edats, també desmuntant tot aquest imaginari sobre qui són els agressors. L'altra cosa que ens va passar en la pandèmia és que arrel de les restriccions imposades en l'oci nocturn formal, si us en recordeu, estava tot tancat, nosaltres vam pensar que s'obria la possibilitat de començar a fer més feina en aquests espais d'oci nocturn informal com són els botellons. Nosaltres havíem tingut alguna experiència fent itinerància, però sobretot complementant a punts liles fixes i que estaven ubicats en espais formals o oficials o legitimats, sobretot per als ajuntaments. I en el moment en què els espais d'oci passaven a estar només en aquests espais informals, perquè, com dic, els formals estaven tancats, ens va semblar que era un moment perfecte. Ara bé, què va passar? Que la resposta de les administracions públiques van ser molt diverses. Alguns ajuntaments, la minoria, van entendre que calia d'alguna manera acceptar la realitat dels botellons i entrar a treballar en aquests espais, tot i que les mirades d'aquests ajuntaments no sempre coincidien amb la nostra mirada. Però la gran majoria d'administracions van decidir donar-los l'esquena, criminalitzant encara més aquests espais, que per si ja sabem, i també hem anat parlant d'això, han estat profundament criminalitzats, perquè s'entenia que muntar un dispositiu de punts liles en aquests espais informals era una forma de legitimar-los o inclús d'incentivar-los. I això entrava en contradicció amb la mirada dels dispositius de seguretat pública dels mateixos ajuntaments. Per tant, tot i que sabíem que l'oci es donava sobretot en aquests espais i la criminalització d'aquests espais només podia fer que aquests espais fossin espais més insegurs per a alguns cossos, les estratègies d'actuació davant de les violències sexuals durant aquest moment pandèmic de tancament d'oci es van enfocar en els espais formals i oficials de festes. Per nosaltres va ser una oportunitat perduda en aquest sentit. Quan fem punts liles itinerants, nosaltres també ens hem hagut de repensar quins són els objectius d'aquestes estratègies d'actuació que van més enllà de quan tenim un estand i treballem en un punt lila on la gent s'apropa, la convidem a que s'apropi, però la gent s'apropa d'una forma voluntària. Els punts liles itinerants tenen un objectiu clau que va molt en concordància amb el que al principi del matí comentava la Sara, d'aquesta mirada de la seguretat des d'una mirada feminista, molt allunyada de la mirada de vigilància. Nosaltres no som policia de gènere, no som policia, nosaltres estem presents, ens mostrem disponibles i també és una forma de posicionament polític clar, de construcció i de transformació i de creació d'aquests espais també com a espais feministes. La nostra presència per si entenem que és dissuasiva, i a més també amb la nostra tasca el que fem és observació, detecció i quan identifiquem alguna situació ens apropem, demanem necessites ajuda i aquesta intervenció la fem des d'una mirada feminista. Fem també pedagogia, però fins a cert punt, i tornaré a aquest punt perquè a certes hores de la nit els nivells de consum no permeten fer gaire tasca de sensibilització i de vegades també aquestes
aquests recorreguts que fem en l'itinerància em recordaven una mica aquesta mirada de les marxes exploratòries que fa Col·lectiu Punt 6, perquè també fem una mena de diagnòstic dels usos de l'espai, perquè hi ha una mirada molt homogeneitzant sobre com són els botellons o qui hi ha en aquests botellons i en realitat cada territori té usos i pràctiques molt diferents. I a la vegada també recollim informació sobre poder repensar temes d'il·luminació, transport públic, etcètera. Com ho fem? Nosaltres anem en parelles itinerants, anem caminant, fem una tasca com més perifèrica, tenim elements de reclam com per convidar, però moltes vegades l'únic que fem és presentar-nos, nombrar que estem allà, l'horari en el que estarem i saludar. El que ens trobem és que, així com la figura dels punts liles fixes està molt consolidada, està força consolidada en l'imaginari, sobretot d'aquest sector més jove, els punts liles itinerants encara com que desubiquem, qui són aquestes persones que caminen amb armilles liles. Per tant, nosaltres també hem fet tota una tasca d'anar explicant les nostres armilles són liles, no són taronges, no són grogues, no són part d'un dispositiu de seguretat, entès com moltes vegades s'entén la seguretat allunyada d'aquesta mirada feminista. I malgrat el debat que hi pugui haver amb el tema de l'armilla, per nosaltres, per la tasca que realitzem, pensem que és important portar-les, perquè un objectiu és donar visibilitat a que hi som, a que estem en l'espai, que si algú necessita denunciar, si algú necessita un acompanyament, doncs estem allà i ens poden buscar i ens poden trobar fàcilment. També perquè hi ha una part simbòlica de transformar i de posicionament polític, com us deia, i per altra banda també perquè a nosaltres ens dona certa seguretat quan treballem en espais més hostils, que no sempre és el cas, però de vegades sentim que estem més exposades, sobretot quan anem a dispositius que una mica ens sentim soles davant del botellón. Pensem que és una forma de cuidar-nos, de no exposar-nos, de també demostrar que som part d'un dispositiu més gran, però aquí hi ha tot un repte que hi tornaré, que té a veure amb els límits de la nostra intervenció també, i els límits que posem i qui cuida a les que cuiden. I per últim també perquè l'armilla finalment te la pots treure i quan fem acompanyaments ens traiem les armilles per preservar l'anonimat i la intimitat de la persona amb la que estem treballant. Aleshores, a nivell de reptes, dificultats, més que estratègies, jo ho sento, però el que us llançaré són preguntes que ens estem fent i a veure si també ens podeu fer retorn, perquè estem en aquest moment de repensar algunes coses i poder-nos imaginar com aquests dispositius podrien ser diferents de com són ara. El primer repte, que és un repte més estructural i que ja l'he mencionat, té a veure amb que no totes les administracions aposten per treballar en aquests espais. I en realitat moltes administracions els donen l'esquena, els criminalitzen, des d'aquesta mirada de conflictivitat social, que és una mirada molt present a les nostres administracions catalanes i als cossos de seguretat. I molt sovint els dispositius municipals de botellons tenen aquesta mirada al centre, una mirada que reforça la visió dels botellons com a espais insegurs, problemàtics, espais que cal controlar, censurar i suposo que també destruir. Espais que són perillosos. I especialment això, tot aquest discurs, aquest imaginari, es va alimentar molt en el context de Covid. Els joves passotes, vàndals, que no els importa res. Això estigmatitza i criminalitza tot el col·lectiu en general, però a més a la vegada s'hi suma una mirada racista i classista, que també ja mencionàveu, que estigmatitza encara més a certs perfils de joves. Quantes vegades no hem sentit aquí el problema el tenim quan venen els joves de fora i ens estem imaginant quin és aquest imaginari d'aquests joves de fora creuat per aquesta mirada racista i profundament classista també. Aleshores, des d'una mirada feminista pensem que ens hauríem de preguntar si realment aquests espais són més insegurs que altres espais que habitem les dones. Moltes xifres de les poques que tenim, moltes ens indiquen que potser això no és així, si el 80% de les agressions sexuals es donen a la llar, potser repensem tot aquest mite. Hi ha una major incidència de violències sexuals en aquests espais informals d'oci. Què ens estan dient les estadístiques? O tenim aquestes estadístiques? Potser no. I per tant, les hem de construir.
Un altre repte que tenim amb la itinerància, i aquí pensem que tenim molt a aprendre d'entitats, per exemple, com EDPAC, que porten anys treballant temes de consum responsable en aquest format d'itinerància, és que quan fem intervencions, a diferència del punt lila fixa, no sempre són intervencions benvingudes. Tenim una dinàmica que a vegades és invasiva, interrompem dinàmiques de grups, la sensació és que venim a fotre la xapa, ja estan aquí un altre cop aquestes pesades, i hem d'explicar molt, com us deia, que nosaltres no som policia i no som policia de gènere. I això requereix també aprendre a escoltar els límits que ens estan posant i a revisar la nostra pròpia, com a professionals, mirada adultista, també, per molt que ens pesi. Molts cops en els botellons el que trobem són grups molt grans, profundament masculinitzats. No sempre, i aquí torno a insistir, no tots els botellons són iguals, però per fer una generalització en els espais on hem treballat, i ens plantegem molts cops de fins a quin punt és el moment de fer pedagogia. Si pensem que aquest és l'espai pedagògic per fer la intervenció, pot ser molt frustrant, perquè no és que la gent estigui venint per voluntat pròpia, com passa normalment en els punts lila, sinó que nosaltres estem trencant una dinàmica, estem interrompent unes dinàmiques i venim a fotre la xapa. Com a positiu, això té que també arribem a molta més diversitat de perfils que no estan arribant als punts lila fixes, i també cal destacar com a positiu que hi ha moltes joves que participen dels botellons, que se senten molt acompanyades per la nostra presència, i això és una cosa que se'ns repeteix contínuament, que ens busquen i que ens conviden a quedar-nos i a fer intervencions llargues. No totes les persones joves fan el mateix ús dels botellons. Un tema que ens preocupa, com us deia, és com trencar amb la lògica adultista amb el tipus d'intervencions que fem, i traient aquesta mirada de estem aquí, vés en compte, al final ens estem ficant en un moment de desconnexió, de desfase, d'oci, i d'alguna forma nosaltres també acabem sent una mena de... estem tutoritzant d'alguna manera aquests espais. Volem trencar amb aquesta mirada de joventut com a problemàtica i reivindicar i posar en valor el que aprenem i recollim sovint, que d'això no se'n parla mai, o no se'n parla tant, en aquests espais on el que recollim és la valentia de moltes joves per nombrar, denunciar i col·lectivitzar les violències i també compartir vivències de sexualitats més plaents i lliures. Posant nom a les violències a l'espai públic, és a dir, fer-ho en un botellón o fer-ho en un punt lila en l'espai de festes, col·lectivitzar-les, evidenciar la seva dimensió estructural i sistèmica a partir de violències viscudes en primera persona és profundament transformador i reparador. I aquí les joves ens estan donant lliçons molt importants. Nosaltres en aquest tipus de contextos estem vivint encara més violències de les que vivim en altres espais on tenim els punts liles. Rebem innumerables comentaris i agressions masclistes, LGTBI-fòbiques, i en els últims anys ens hem trobat molt de cara amb aquesta realitat del creixent negacionisme de gènere per part de, sobretot, nois cis joves. I d'això hi ha també com evidència de diferents enquestes que mostren com està creixent aquest negacionisme. Però davant d'aquesta realitat, no vull dir que ho haguem de fer des d'aquests punts liles, però hem de pensar estratègies per treballar aquestes masculinitats dissidents que arribin, i d'alguna manera nosaltres estem trobant-nos moltes barreres, sobretot a partir que tornem al carrer després de la pandèmia. Un altre tema que només el mencionaré perquè no tinc gaire temps és com treballem amb les adolescents menors, i això ho repeteixo sempre quan parto a punts liles, perquè com les acompanyem per fer front a les violències sexuals trencant amb la mirada adultista. Nosaltres sentim que tenim un marc legal que limita la feina que podem fer des del punt lila amb aquestes adolescents, perquè hi ha una contradicció entre la mirada feminista que portem als punts liles sobre com és un acompanyament que passa per treballar des de les cures, amb uns tempos, donant espai, posant les necessitats de la persona que ha viscut l'agressió al centre, i això entra en contradicció amb el marc legal en el que treballem, que sovint té una mirada adultista i punitivista, que el que fa és contribuir a la revictimització, que genera diverses violències institucionals i que no escolta ni respecta les necessitats i agència de les adolescents. I per últim, ens ressona molt aquesta pregunta de quins són els límits de la itinerància. Nosaltres posem el cos en espais on no sempre són benvingudes. Molts cops
la sensació és que estem soles davant del botellón, en espais que de vegades són hostils, no? I com ens cuidem a nosaltres, qui ens cuida a nosaltres. No? I aquest és un dels problemes que trobem i que pensem que hem de pensar de cara al futur, no? A nivell de futur de les estratègies d'intervenció. I aquí vull tancar com amb 3 preguntes. La primera pregunta que ens fem és amb qui fem els dispositius. Nosaltres tenim clar que una única parella fent itinerància de punt lila, que és sovint el que ens demanen els ajuntaments, normalment és insuficient. Potser si l'actuació va acompanyada de la presència d'altres actors pot tenir sentit, però hem de pensar estratègies d'actuació que siguin més integrals, on no sentim que estem soles i que estem posant els nostres cossos per rebre tota una sèrie de violències dirigides a nosaltres també. Però de quins altres actors pensem que cal anar acompanyades i amb quins actors, per nosaltres, té sentit muntar aquestes actuacions coordinades? Parelles itinerants que treballen en temes de consum, ok, sí, totalment, i mirades molt compartides, educadors, educadores de carrers, però després hi ha altres tipus d'actors que amb les seves actuacions i dispositius el que fan és reforçar una mirada criminalitzadora i adultista d'aquests espais i això ens fa molt de soroll. Després una altra pregunta és el tema dels horaris, seguint amb aquesta línia de pensar les nostres actuacions, fins a quina hora hi hem de ser, fins a quina hora té sentit que hi siguem. Quina és la nostra capacitat d'actuar a partir de certes hores i si detectem una situació, què fem quan som 2 persones? I això ens ha passat últimament bastant de trobar-nos en situacions de baralles multitudinàries, que molts cops no tenen res a veure amb agressions masclistes o LGTB-fòbiques, altres cops sí, però què fem davant d'això? Fins on ens exposem? Fins on la responsabilitat és nostra? I una tercera pregunta és en quins formats estem en aquest espai. Té sentit posar un punt lila fixe en un espai de botellón? Potser sí. Fem mixtes de punt lila fixe itinerant en aquests espais? Potser, o sigui, amb la lògica que no tots els espais de botellón són iguals, és importantíssim fer aquesta tasca prèvia d'aquestes marxes exploratòries que ens ajudin a trencar fals mites sobre què passa en els botellons, qui hi ha en els botellons, i quina és la incidència real de les violències sexuals en aquests espais i que ens permetin conèixer millor els usos que es donen a cada territori des d'una mirada feminista. I a partir d'aquesta informació podrem pensar en estratègies adaptades a cada un dels espais deixant de banda aquesta mirada criminalitzadora i adultista. I ja per tancar, de vegades la sensació que tenim és que contractar un punt lila i enviar-los als botellons és una forma fàcil per part de les administracions de pensar que s'està responent a les necessitats o més aviat problemes, que és com s'entenen, com s'acostuma a percebre, que generen aquests espais que són els botellons. Ja hem posat una parella de punt lila i per tant el problema ja està resolt, ja estem actuant, ja estem prevenint. Però fins a quin punt posar un punt lila en aquests espais, i molt sovint només en aquest format de 2 professionals, no és una forma també de no prendre responsabilitat real davant d'aquest mal endèmic que són les violències sexuals i que, com sabem, no es donen únicament ni molt menys en els espais d'oci nocturn, ja siguin formals o informals. No ens agradaria que posar un punt lila es tradueixi en una desresponsabilització per part de les administracions públiques i en una substitució de tota la tasca preventiva i de sensibilització que és necessària per donar resposta a les violències sexuals. En altres paraules, els punts liles són molt necessaris, tenen molt de sentit, però els punts liles no són la solució. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Edurne. Moltes gràcies a les 4 ponents. És veritat que ens hem anat una mica de temps, però sí que volem deixar aquest espai per les vostres preguntes, dubtes o alguna idea així també per tancar les 4 ponències. No sé si hi ha algú o alguna. Sí? Sí, preguntes sobre qualsevol de les 4 ponències que... O sigui, ja sé que potser ja és una mica tard, aquestes 4 ponències seguides, però bueno, no sé, per aprofitar l'oportunitat, sí? Era compartir una reflexión más bien
respecto al comentario, ¿no? que hicieron, la pregunta que hicieron al principio, ¿no? de la charla sobre si esto pasa más o menos, y luego todo lo que habéis ido, ¿no? comentando, sobre todo la parte de Olmo, que se centra más en las masculinidades y demás, ¿no? en esa idea de los privilegios, ¿no? Que yo no sé si realmente hay una diferencia cuantitativa en cuanto se ejercen más violencias sexuales, pero sí me parece que hay una cualitativa en el sentido de que hay toda una serie de masculinidades que se sienten como menoscabadas, ¿no? Entonces, como que quieren recuperar cierto terreno, ¿no? Entonces, esta idea de que, de que la mujer está empezando a ocupar espacios públicos o que se consideraban masculinos, ¿no? Yo creo que le está dando un componente como ideológico que siempre lo ha tenido, ¿no? Pero expreso, ¿no? En el sentido de que pues que vemos que muchas veces las violencias sexuales que se cometen, ¿no? tienen ese componente de recuperar ese terreno, ¿no? De decir, bueno, esto es un espacio que es nuestro, ¿no? Y que yo me da la sensación, no lo sé, ¿no? de que antes era como algo más implícito y ahora cada vez es más explícito. Es decir, sobre todo con lo que habéis hablado, ¿no? También de no solo, pero también la nueva derecha esta que está saliendo, ¿no? Que nos está haciendo volver a debatir cosas que ya estábamos todos de acuerdo, ¿no? Y, bueno, dejar ahí un poco esa reflexión. Bé, moltes gràcies. No sé si algú alguna vol recollir alguna coseta del que s'ha dit. Bé, alguna pregunta més que hagi quedat o alguna reflexió, alguna coseta? Bé, doncs jo sí volia apuntar una petita pregunta o així per deixar-lo una mica anat, no? Que potser hem tocat temes així una mica també problemàtics. No sé, Anna, si ens pots com donar, així per acabar, com de, bueno, quan has parlat sobretot de campanyes de sensibilització, sobretot davant de violències sexuals facilitades per drogues, no? Que has posat aquí aquest exemple horrorós del tapavasos, no sé si podries deixar com alguna bona pràctica en aquest sentit de prevenció de violències sexuals facilitades per drogues, així de, bueno, per deixar-lo una mica més en alt, no? Vale. Bueno, jo estic molt en la línia del que ha dit l'Edurne, no? O sigui, podem tenir pràctiques concretes que siguin útils en un moment determinat, com a un punt lila, o com un taller d'autodefensa, que per mi seria una bona pràctica, no? D'afavorir o de reforçar l'agència i la capacitat de les dones de defensar-nos, però totes les estratègies preventives han de formar part d'una política més transversal i més completa. No ens podem quedar en petites accions que poden estar molt bé. Per mi, segons la nostra visió també, no? En Octàmbules, les estratègies que se centren en les dones no estan, bueno, ja ho he defensat, creo que bastantemente, però bueno, que estan posant el focus en nosaltres i no són estratègies que jo consideri que siguin útils, no? A vegades es diuen, bueno, però mejor eso que nada. Ostres, pues para mí no, pues mejor nada, perquè això està reforçant certs missatges, no? Aleshores sí que petites estratègies, això, que fomentin l'autodefensa, l'apoderament comunitari, la protecció i la seguretat entesa des d'un punt de vista feminista com un punt lila, però per mi hem de tenir polítiques globals, polítiques públiques en perspectiva feminista i en concret, per exemple, tota l'estratègia de protocols que contemplin, de protocols integrals, consolidats en el temps, que ja coneixem a Catalunya tota la trajectòria dels protocols, que no és com abans, que era una tècnica d'igualtat que redactava el protocol i es quedava allà, sinó que són processos participatius amb la comunitat que defineixin les seves problemàtiques i les seves necessitats i protocols que integrin també com l'ús, en concret en tema de la submissió química, com l'ús de drogues està operant, està operant com un, pues això, com un legitimador de les violències, com un factor d'impunitat, com un disparador de coses i que hem de fer també bones polítiques preventives de l'ús de drogues. Per mi va per ahí, per la transversalitat, la consolidació en el temps, la participació, que també ho ha dit molt bé la Sara Ortiz, totes crec que en general hem parlat de participació de la comunitat i a partir d'aquí tenir petites estratègies. A mi una marxa exploratòria ja em sembla una estratègia preventiva en si mateixa, no només és una estratègia de diagnòstic, sinó que també és una estratègia d'identificació, d'apoderament, de creació de comunitat i això. Perfecte. Vale, doncs si no tenim cap pregunta més, agrair la vostra participació de totes i de tots. Recordar una altra vegada que tots els vídeos quedaran penjats i us podreu trobar al canal de YouTube, Drogas Género.
també els PowerPoints que han fet servir les ponents. I bé, agrair això, la vostra participació, que esperem que us emporteu moltes coses, moltes idees, moltes propostes a casa i sobretot moltes ganes de continuar la lluita davant les violències masclistes. Moltes gràcies.